Bona nit a tots. Comencem, com és habitual, en un minut, de silenci en memòria de les víctimes de la violència de gènere i altres víctimes en general. Comencem en l'acte de la sessió anterior. Alguna coseta de l'acte? S'entén per aprovada? Pues bé. Passem al punt número 2.1 i 2.2, que són dos punts que tenen la mateixa relació. Reconeixement i condicionament en execució de sentència de la condició de treballadora laboral municipal indefinida de l'advocada de la dona. Reflexen la plantilla i la relació de puestos de treball municipals. Modificació de la plantilla i relació de puestos de treball municipals, amortització de la plaça i lloc de treball de l'advocada de la dona. Senyor secretari. La proposta d'acord del punt 2.1 diu així. Primer, aprovar condicionadament, en execució de la sentència 470/2013 de 20 de setembre del jutjat social número 6 de València, els extrems següents. 1. Reflectir en la plantilla municipal l'existència d'una plaça que, d'acord amb els termes de la sentència, té la descripció i les característiques que seguidament s'indiquen. 2. Reflectir en la relació de llocs de treball d'aquest Ajuntament l'existència d'un lloc de treball que, d'acord amb els termes de la sentència, té la descripció i característiques que seguidament s'indiquen. La vigència d'aquest acord resta condicionada al resultat del recurs de recassació plantejat per aquest Ajuntament contra la sentència 1491/2014 de la Sala de lo Social del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. En el cas que el recurs resultara estimat, aquest acord es tindria per no aprovat i quedaria sense efecte. I punt segon, inserir anunci d'aquest acord en el tauler de dictes de l'Ajuntament i en el butlletí oficial de la província de València els efectes informatius. I la proposta d'acord del punt 2.2 de l'ordre del dia és la següent. Primer, aprovar inicialment, per les consideracions exposades, la modificació de la plantilla municipal en el sentit d'amortitzar i suprimir la plaça que seguidament es descriu. S'assenyala que l'existència d'aquesta plaça en la plantilla municipal fou reconeguda per l'Ajuntament de Silla en execució de sentència judicial de forma condicionada al resultat del recurs de cassació plantejat contra la mateixa. Punt segon, aprovar inicialment, per les consideracions exposades, la modificació de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament de Silla en el sentit d'amortitzar i suprimir la plaça que seguidament es descriu. S'assenyala que l'existència d'aquest lloc de treball en la relació de llocs de treball municipal fou reconeguda per l'Ajuntament de Silla en execució de la sentència judicial i de forma condicionada al resultat del recurs de cassació plantejat contra la mateixa. Punt tercer, sotmetre aquest acord d'audiència i informació pública pel termini de 15 dies amb inserció d'anunci en el tauler de dictes municipal i en el butlletí oficial de la província de València. Bé, moltes gràcies. Recordar-los a tots que a partir d'avui ja entra en vigor el reglament. Entonces, intenten ser breu en les intervencions. Ja saben que tenen 5 minuts en la primera intervenció i 3 en la segona. Intervencions, senyor Valentín? Vull fer una pregunta. Sí. Jo volia, a veure si se podia aclarir, perquè en la proposta d'acord del punt 2.1 fent referència a la quantitat que l'Ajuntament tindrà que pagar en concepte de salaris i per una banda se diu aproximadament un 9.000, quasi que 800 euros i a banda se parla també de lo que seria el dret a percebre els salaris corresponents al període de temps transcorregut des del dia 13 de febrer del 2012. I a mi sí que m'agradaria saber si aquesta quantitat la tenim determinada perquè, per saber de lo que estem parlant, per saber lo que estem així aprovant de lo que realment a l'Ajuntament aquesta sentència li va costar. I a banda també perquè en la mateixa sentència del jutge se diu que se té que pagar en uns interessos del 10%. Aleshores, és saber aproximadament de quina quantitat, perquè pot ser que siga molt més elevada de la que inicialment així se planteja
que és la que tenim en la sentència. L'apartat de reconèixer 9.000 euros, en realitat la sentència ho arreplega, però el que fa és convertir 8.000 euros que ja ven reconeguts per l'Ajuntament com a pendents de pagament en concepte de factura, ho reconvertix en un poc més, perquè hi fa un recàlcul, en 9.000 euros en concepte de salaris pendents, perquè entenc que n'hi ha una relació laboral. I això és el primer punt. En quant a la quantificació de salaris de tramitació, doncs diu la sentència que són 22,41 euros, crec que són, per dia, des del temps del... Hem multiplicat per el número de dies transcorreguts des del dia 13 de febrer fins a la notificació de la sentència. La notificació de la sentència va ser a principi de l'any 2014. Se pot fer l'operació, calcular el número de dies i ja està calculat. Ara, a data d'avui, no està exactament. Avui, en compliment del que diu la proposta de resolució, el senyor alcalde ha aprovat una resolució en la que ordena a Recursos Humans i a Intervenció que, en atenció a conforme queda el resultat d'aquesta votació, calculi les xifres i faci les modificacions pertinents per a que n'hi hagi consignació pressupostària per a poder-li fer front. I és el que puc dir. I a banda, els interessos, per suposat, vostè ha dit que són el 10, no sé exactament jo ara quants són, però les dues xifres amb els interessos corresponents als interessos legals. Per aclarir una cosa, estaríem parlant no de quan se notifica la sentència, sinó de quan fem ferma el que seria la sentència, no? Els termes de la sentència diu des del 13 de febrer fins la notificació de la sentència. La veritat és que és una qüestió un poc dubtosa, però la sentència està redactada en aquests termes exactament. I a banda, tindrien el que seria el cost d'indemnització, que està valorat per la mateixa juzgat en 21.000 euros. És alternatiu. Si l'Ajuntament paga l'indemnització improcedent, no té que pagar els salaris de tramitació. Ja, però nosaltres, a banda, és una relació laboral i sí que tindrem que fer el pago de lo que seria del despido, de l'acomiadament que anem a fer. Que l'Ajuntament no va acomiadar-la, va reconèixer-li la condició de treballadora, i per això està avui aprovant l'existència de 16 llocs de treball en la plantilla i en la relació de llocs de treball. Ja, però en el punt número 2 sí que amortitzen la plaça, per tant, acomiaden a la persona. Entonces estarem parlant d'un acomiadament per amortització del lloc de treball d'un treballador indefinit que, segons les sentències, no tenen dret a indemnització. Un treballador en relació laboral... En qualsevol cas era un procediment diferent. Totalment. No, és clar, però a mi sí que m'interessa per saber de quina és la quantitat total que estem parlant, per aclarir. Aleshores, jo era el que volia aclarir el tema si després, quan se faci l'amortització de la plaça, aquesta persona té dret a una indemnització per tindre una relació laboral en l'Ajuntament. Ningú va, en qüestió de judicis, ningú va ficar la mà en el foc, però n'hi ha multitud de sentències que amortització de llocs de treball indefinits, llocs de treball de personal laboral indefinit per amortització del lloc de treball no comporta dret a cap indemnització. Cal entendre que estem parlant de treballador indefinit, no de treballador fixe, són dos conceptes diferents. No... Sí, senyor Andrés, volia preguntar alguna cosa. Sí, gràcies, bona nit. M'agradaria saber si el domicili fiscal d'aquesta abogada que prestava el servei era de la Sincilla. No. Vamos, si l'empresa que realitzava aquest servei era de Silla. Basat en que era també un contracte menor. No era de Silla. Bé, doncs, intervencions. Senyor Valentín. Sí. Vamos a ver. Teóricamente, hoy aquí traemos a votación un primer punto donde lo que hacemos es acatar una sentencia del juzgado donde con el argumento, bueno, con dos argumentos, uno era que realmente era un servicio impropio por parte del ayuntamiento que se venía prestando por parte de una abogada en la Casa Ladona, y dos era porque la situación económica del propio ayuntamiento no lo permitía. Y con ese mismo argumento se decidía
que era interesante ahorrar 5.000 euros, puesto que la prestación del servicio que se venía produciendo no era ni necesaria ni realmente prioritaria para los intereses del equipo de gobierno. Pues bien, en primer lugar, por ahorrar 5.000 euros, la decisión que tomó este equipo de gobierno a fecha de hoy nos va a costar aproximadamente más de 30.000 euros. Por tanto, alguien tendrá que dar una explicación de esa decisión que se tomó en un momento dado, porque este consistorio se decía que no podía pagar 5.000 euros y a fecha de hoy lo que tenemos es una sentencia que obliga a este ayuntamiento a pagar 30.000 euros por un servicio que al final no hemos prestado en estos años y que encima nos va a salir 6 veces más caro. El problema es que para algunos y sobre todo para el Partido Popular, la política de igualdad que se puede desarrollar en su municipio no tiene que ser más que el facilitar un número de teléfono y que aquella persona que sufra o esté sometida a cualquier tipo de violencia de género lo que tiene que hacer es llamar y a partir de ahí se le entenderá prestado los servicios que necesita. El problema es que durante más de 20 años, como dice la propia sentencia, eso no era así en este ayuntamiento. Eso no era así porque se apostaba por la proximidad y por una política de igualdad transversal, por una política de igualdad transversal que permitía y se apoyaba sobre sus asociaciones que trabajaban en la Casa de la Dona. Y eso, por desgracia, en este ayuntamiento ha desaparecido y desapareció creo que a los 6 meses de constituirse el equipo de gobierno porque consideraban que el trabajo que se venía desarrollando no era ni necesario ni mucho menos rentable para los vecinos y las vecinas de nuestro municipio. Y bien, nos han demostrado una vez más con una sentencia del juzgado que al final aquí se hacen las cosas en el sentido contrario de cómo se tienen que hacer. Las sentencias nos viene a demostrar que, una vez más, las decisiones políticas a este equipo de gobierno y a este ayuntamiento le cuesta dinero. Hemos pasado a ahorrar 5.000 euros a tener que pagar más de 30.000 euros. Eso alguien, y espero que sea así, tiene que dar una explicación política de esa decisión. Muy bien, muchas gracias, señor Melero. Nosotros vamos a posar igualmente a que se acomiadara esta trabajadora, porque pensaban primer, que era un servei necessari que s'oferia a les dones del poble. Segon, perquè era un servei que econòmicament, i vist el que paguem per advocats i el que estem pagant, pues bueno, resultava econòmic. I tercer, perquè pensaven que la manera en què s'estaven fent les coses, en el sentit de com se va acomiadar a aquella persona, aquell treballador d'esta casa, pues era incorrecte. I així ho vam expressar en el ple corresponent. Evidentment és una qüestió política, és una qüestió de prioritats, perquè la veritat és que l'estalvi econòmic que se produïa no és significatiu i no pot ser la raó per la qual aquesta persona se la va acomiadar. I per tant nosaltres sí que pensem que votarem a favor, evidentment, d'aquest primer punt i votarem en contra del segon, perquè vostès volen continuar amb l'error, amb un error que no és altre que deixar un servei que les dones es van manifestar, els col·lectius de dones d'aquest poble es van manifestar que consideraven necessari i que feia un paper bo en el que era tot l'associacionisme cívic feminista i femení d'aquesta població. Nosaltres lamentem profundament tindre que tornar altra volta sobre aquest punt després de 3 anys i mig, sobretot perquè s'hem quedat sense advocada, no s'hem estalviat un duro, vostès no varen escoltar a les persones que es diem en aquell moment que estàvem en contra i ara ens trobem, com deia el senyor Valentín, que es va costar més el plat que l'escura. Es va costar més el plat que l'escura. Feia poc demanàvem responsabilitats patrimonials a algunes persones que havien pres decisions arbitràries, perquè sí. I jo crec que en un futur
En una futura llei de regeneració democràtica, sense dubte, haurà d'incloure la responsabilitat patrimonial dels polítics que d'una manera arbitrària actuen, sobretot perquè quan un no actue, actue en conseqüència i sabent que una decisió arbitrària li pot acabar costant diners de la butxaca. Segur que si es produirà aquest tipus de situacions, moltes de les decisions que se prenen no s'acabarien prenent. Nosaltres lamentem moltíssim tornar a tindre que parlar de l'advocada de la dona esta volta, per a readmetre-la en la plantilla municipal, i lamentem encara més tindre que tornar a parlar en el següent punt per amortitzar la seva plaça perquè l'equip de govern vol continuar incidint en el que nosaltres considerem un error, i no solament nosaltres, sinó, com li deia abans, el col·lectiu de dones d'este poble. Moltes gràcies, senyor Antonio. Sí, bona vesprada. I en primer lloc agrair totes les consideracions a esta família i agrair que tinguem una nova ciutadana en este món i felicitats a Noa. I després preguntar-li si estem debatint un punt o dos. El 2.1 i el 2.2 conjuntament o el 2.1 només. Per tant, en aplicació del mateix reglament que vostè diu funcionar, nosaltres considerem que tindrem 10 minuts donar que estem debatint dos punts, 5 i 5, 10, en una senzilla suma matemàtica. Bueno, si no és així, pues, en retiren la veu com vulguin i ja està, no passa res. De què estem parlant? D'un plenari al que vostès canvien un reglament fa uns mesos perquè era necessari donar-li vida a este plenari perquè s'estancava, i resulta que si mirem avui el punts de l'ordre del dia, dos són repetitius per problemes de vostè i els altres tres o quatre són propostes de l'oposició. És a dir, que este plenari a la millor podria acabar en mitja hora si les coses, a més, s'hagueren fet des del principi bé. Ja en comissió informativa nosaltres ja li diguem a vostès que el punt d'incloure el lloc de treball en la relació, en aquesta relació, en la plantilla municipal, estaven d'acord, i que el segon, lògicament, estàvem en contra. I estàvem en contra per una qüestió de principis i de coherència, en la qual fa un parell d'anys este regidor, els Verds, Esquerra Unida, el Bloc, el Compromís i el Partit Socialista, junts signarem una moció convidats pel col·lectiu de dones d'aquest poble, el col·lectiu de dones, dones progressistes i dones en bloc, que es demanaven traslladar la seva inquietud de la desaparició d'una treballadora social, una treballadora abogada, una treballadora preocupada i que solucionava problemes de violència i d'igualtat en el nostre poble, que venia desenvolupant la seva tasca feia més de 22 anys i que, de repent, capritxosament, desapareixia. La valoració econòmica que en aquell moment se feia del lloc era uns 8.000 euros i que va passar d'estar treballant 3 dies a 5, o la part en proporció, donat que se va incorporar a desenvolupar en el nostre poble el Pla d'Igualtat. Inclús recorde que se li va plantejar el tornar a les 3 d'inici, donat que el Pla d'Igualtat, si es considerava que no era la persona adequada o ja estava en funcionament, però sí tornar a la part d'atenció a la ciutadania, especialment a les dones i les famílies més desfavorides, per a tractar d'ajudar i donar solucions legals de la seva situació. Allò que en principi podia suposar uns 8.000 euros, 8.200, una cosa aixina, si es traslladava a la primera època, que era la que aquesta treballadora venia funcionant de l'Ajuntament, parlaven de 100.000 euros. Per 100.000 euros, este poble, vostès van decidir en un moment determinat que no feia falta i que només calia tocar per telèfon o anar de visita a València, que allí es solucionen un problema. Quan ho veu en què se gasten els diners en este poble, o vostès decideixen en què se gasten els diners en este poble, i compara les quantitats i la visualització de la repercussió social que té en els nostres veïns i veïnes, la veritat és que no es correspon. No es correspon ni socialment ni políticament a una necessitat.
Perquè llevar perquè sí, per principis de que ja mana el PP en este poble i, per tant, fora, fins vostès estigueren governant 8 anys cap arrere també en este municipi, i pareix ser que feia una bona tasca i no sobrava. I els diferents governs anteriors pensaven exactament igual, que donava solució a este poble. Vostès arriben i decidissin que 100.000 euros, en el pitjor dels casos, és molt per a solucionar i donar resposta a problemes de violència en el nostre poble. Nosaltres es pareix de veritat que, si mirem només la partida d'ajudes de menjador, que encara vostès no han posat en marxa i estan de 7.000 euros, no sé per què volen les partides socials. Per a que estiguin les partides pressupostàries, dir públicament que donem solucions, però en realitat les partides estan mortes ahir en la caixa, ahir en el paper, i no funcionen. I és veritat que quan un compara, i en aquests dies de premsa i de debat en el poble, del 60% dels pressupostos de festes per a vaques i 5.000 per a solucionar problemes de violència, doncs un també veu on està la prioritat d'un govern o d'un partit polític uns altres. Nosaltres, inclús en l'anterior plenari, li demanàvem que aquestes solucions, que després venen en sentències i es compliquen més la vida, també haurien de tindre repercussions polítiques en vostès. I li demanàvem en l'anterior plenari quina era la responsabilitat política de vostès en aquesta decisió. En aquell plenari, vostès ganaren en el plenari, si no recordo mal, 8-7, perquè faltaven inclús 2 de vostès en el govern. 8-7. En aquests 8 o en aquests 7, que de vegades l'oposició també fa política, no fa falta estar en el govern per a prendre decisions, esta és una d'elles, d'un retall social en el nostre municipi. Nosaltres el que no vegem fins ara és que hem tingut o tindrem que pagar vora 22.000, segons sentència, ja veurem després si arribem als 30 o no, 30.000 euros, a una persona per no fer la tasca per a la que estava decidida. I que es vegem en l'absurd, avui, que vostès porten la creació d'una plaça per incorporar-la i al mateix temps l'amortització de la plaça per a llevar-la. Alguna incapacitat política haurien vostès de veure-vos i de pensar que en alguna cosa s'han tingut que equivocar, perquè vostès estan en el govern. I quan un decideix tallar, posar la navalla i trencar per ahí, és perquè ho té molt clar. I pot callar-li la veu i la boca a l'oposició perquè no passa res. I és veritat que ara algú podria dir de vostès, bueno, doncs no passa res, llevarem el servici fa 2 anys i uns quants mesos i este poble continua funcionant. És veritat, els pobles funcionen a pesar de les aberracions que fem tots. I continuen aixint el dia tots els dies. Inclús els xiquets que l'any passat no se les va donar l'ajuda de menjador, no es va morir ningú, continuen. I avui hem tingut que donar-li 40. És veritat. És a dir, que a pesar de les decisions que nosaltres prenem, la societat continua. Però això no vol dir que siga la millor de les apostes. I per tant, nosaltres, en 5.000 euros, i en la resposta que se li estava donant a 3 associacions de dones que manegen el moviment social en aquest poble, a les famílies més necessitades, que no tenien per què anar a València o agafar un telèfon en una situació tan delicada, es pareix vergonyós per la quantitat que lleva ese servei. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. Per lo vist, en 1991 les males pràctiques ja estaven en vigor, no? El que nosaltres defensem, que tots els contractes menors deurien, no tots, però sí se deuria intentar que tots aquells servicis o contractes que se puguen realitzar en el poble se feren així. Però ja en l'any 1991, ja s'optava més per donar possibilitats a empreses de fora quan podies contratar així en el poble. En fi, no és que pensem que tot es tinguin que contratar en el poble, però perquè tot no es podria contratar. No tenim empreses de totes les categories ni de tots els serveis, però sí les que se poden contratar, que se contraten. En 1991 ja se practicaven aquestes pràctiques que
per a nosaltres ja són, des del començament, males. Jo és que en 8 anys que vaig a fer com a regidor, els 4 anys anteriors, jo no he arribat a conèixer a esta dona. Jo he anat en diverses ocasions a veure si me podia entrevistar en ella, els dies que me diuen que ella estava allí, però jo no l'he arribat a conèixer. Però igual que no he arribat a conèixer el famós gerent Manolo Olmo en els 4 anys que està aquí de regidor la legislatura passada i que el tio s'emportava 70.000 euros a l'any o més. No he arribat a conèixer-lo perquè els mateixos també, és que n'hi ha que buscar les consciències, que els mateixos que contrataven a aquesta abogada, contrataven a Manolo Olmo, contrataven a un altre arquitecte que feu el carril bici, perquè si fiquem a parlar de tot, doncs podem parlar de tot. Podem parlar de tot, però ve tot de lo mateix, d'eixe passat que vostès no volen retrotraure i estudiar per a conèixer des de prop de on s'enganyaren vostès, evidentment, o els que governaven en eixe moment per aportar a l'Ajuntament a esta situació, a la situació actual. Deute, despilfarro, obres faraòniques, en fi, una montona de coses. El que sí que vaig conèixer és a Sandro Pons Romaní, que és el que va fer el famós carril bici. Sí, sí. I tot ve del mateix nucli. Tot apareix, tant l'abogada com este gerent, com este arquitecte, tots apareixen del mateix lloc. Per a lo que anem, que és l'abogada. Per lo que respecta, i crec que votarem per separat els dos punts, el primer, evidentment, votarem a favor perquè acatarem la sentència del tribunal, però per lo que respecta a lo que tenim que reiterar-se, vostès, quan fan les campanyes electorals, parlen de canvis, de reestructuracions, de coses novedoses, de s'equivocarem en el passat en això, pues n'hi haurà que canviar-ho. Però si és que jo no he experimentat que ningú faci una proposta d'envergadura per anar modificant o anar eliminant els gastos pues, més irrellevants o més rellevants del nostre consistori. No veig res, sempre mantindre tot i si pot ser ficar un poc més. Si la gestió que s'ha fet durant molts anys ens ha portat a la situació actual de deure 20 i tants milions d'euros, de pagar més d'un milió d'euros d'interessos als bancs a l'any, se queixen que no podem prestar acció social als veïns i si volen seguir mantenint tot sense poder. Aclaren-se primer vostès per a donar raonaments de com volen estructurar, com volen tornar a reconvertir l'Ajuntament i a partir d'ahí en un paper, en un fonament, en un argument, doncs ja a partir d'ahí s'aclaren, perquè parlen tots de reestructuració, però a l'hora de modificar alguna cosa no ho modifiquen. Quan parlen vostès de que ara la violència de gènere s'ha quedat ausent, les dones desprotegides, jo li vaig a dir que no. Si jo li tinc que fer memòria, se la faré. Tenim un servei i departament especialitzat en violència de gènere en la nostra policia local, per als quals s'estem pagant els veïns de Silla uns complements específics i que porten el seguiment individual de cada cas de violència de gènere. Ho tenim, però no només en la policia local per compte i gasto de l'Ajuntament i de tots els veïns que ho paguem, sinó que tenim un lloc principal de la Guàrdia Civil que també té un departament per a fer seguiment i per actuar immediatament. Per lo que jo faig referència, lo que teníem, per lo que pagàvem, que com he dit jo en les vegades que he anat a serveis socials a intentar comunicar-me amb ella, pues no ha estat mai, sempre me diuen quan anava allí que si volia alguna cosa pues que li tenia que tocar per telèfon, com feien una gran quantia de les persones que necessitaven assessorament en un moment donat, tenien que tocar per telèfon. Per tant, moltes vegades tampoc complia lo que en el seu contracte figuraria, no? Que era l'assistència i 600 hores i mitja a la setmana, tampoc les complia. Entonces, què era això el que tenia? Sí. Un niu de captació per al seu bufet en València, per exemple?
perquè sí que sé de moltes persones que demanaven assessorament jurídic, li tocaven per telèfon i acabaven en el seu despatx i acabaven pagant les tasses que estan estipulades en el Col·legi d'Advocats, evidentment. Però no diguem ara mateix que les dones estan desprotegides, que ara no tenen on arrimar-se, que no tenen... Quan tenim així departaments especialitzats en esta faena, en esta lacra, millor dit, la violència de gènere, perquè ahí coincidim tots, que és una lacra. Però, clar, és molt bonic vindre així, vendre-li als veïns en una pamfletaeta que n'hi ha que canviar, n'hi ha que modificar, n'hi ha que retirar, n'hi ha que tal, n'hi ha que massa gasto, sobredimensió i tal, però després així fer justament el contrari. Si no reestructurem, si no canviem certes coses, si no abordem el que la reforma local diu que hem d'abordar, que és la retirada paulatinament dels serveis impropis i tots aquells que siguin deficitaris per als ajuntaments, així al final els que estan pagant el pato, els que estan pagant el pato, ja no van a ser les dones que tocaven per anar al gabinet seu de València i acaben pagant les tarifes, no, els que paguen el pato són tots els veïns que han experimentat uns increments d'impostos prou substancials i que a pesar de voler tots millorar la vida i el benestar dels veïns senzilla, al final els que hem presentat les esmenes per a aquestes qüestions hem sigut vosaltres i tots ens heu votat en contra. Sinó que, bueno, tenim que basar-se, segons el nostre criteri, en fer polítiques constructives, no destructives. I si volem pal·liar la situació del nostre poble i millorar la qualitat de vida, no d'uns pocs, sinó d'un màxim del conjunt dels veïns de Silla, doncs tindrem que plantejar-se fer més política constructiva. Molt bé, moltes gràcies, senyor Vicente. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona esperada a tots. Jo es comença en un ditxo i és que d'aquella pols este fang i és el que va fer el Partit Popular quan entrarà a governar. Encapçalat per vostè, senyor alcalde, i en la regidora Pilar Vermell, de concejal de Benestar Social. Entrarem com un elefant en una catxarreria. El primer plenari m'emprengueren ja a retallar tots els servicis socials i bàsics que teníem en aquest ajuntament, sense veure inclòs ni com estaven, i d'aquella pols, doncs, bé, Estefan, com bé dia. Això és un prec que es varen fer nosaltres, que, i al final ens ha donat la raó tant com el col·lectiu de les dones de Silla, dones progressistes, dones en bloc i col·lectiu de dones. Tots estàvem en contra, excepte, clar, com Espanya 2000 i el Partit Popular, que en aquest tipus de coses sempre es duen prou bé vostès. Es començaven retallant la targeta dorada, senyora Pilar Vermell. En aquella època encara no havia, el seu jefe encara no havia fet el repago i el copago. I ara n'hi ha molta gent que inclús s'està morint perquè té que comprar un medicament o altre, perquè no té per als dos. Aquesta targeta dorada el que feia és que garantissava a tota la gent, tot aquell medicament que no podia comprar, li el donaven. Vostè lleva la targeta dorada, senyora Pilar Vermell. Automàticament, el segon que va fer és que li vaig a fer un recordatori, perquè estem parlant de temes socials i són temes molt importants, i la gent ha de saber-ho. Automàticament després varen privatitzar el que és el servei del cementeri i el servei de dur la gent a l'ambulatori, el varen privatitzar i tiraren a dues persones al carrer, dos conductors. També varen fer una cosa per l'estil del que estem mirant ara, és a dir, les varen tirar sense veure exactament quin perjuït tenia, sense mirar el contracte laboral que tenien i tingueren que indemnitzar-los. Faig un poc de memòria perquè això també és una falta que tingueren vostès en no veure-ho en tota la gent que treballa en aquest ajuntament. Varen rebaixar també l'ajuda a domicili, varen llevar personal de l'ajuda a domicili, cosa que ara, gràcies al seu govern del Partit Popular i la llei de dependència que deuen diners a tots el món, que per cert s'estan morint i no estan cobrant ni la paga de la llei de dependència, és a dir, s'han fet un mal indirectament perquè eren serveis que s'estaven donant de veres a nivell nacional i jo entenc que era, a lo millor, per a vostès era un doble cost. Però després el seu govern ho ha llevat i la gent s'ha quedat desemparant en aquest aspecte. Per tant, jo crec que han fet més mal del que vostès es pensen. I dit això,
después continuaren en la abogada de la dona. La seva próxima idea va a ser llevar la asesora de toda aquella persona que se encuentra desamparada, que no tiene anar, y vostès lo que pensen es, pues anem a llevarla, que nos costa molts diners, nos está costando 100.000 euros al año, es un dineral, por lo tanto, os donem un número de teléfono y que quiten el teléfono. Y vosotros pensen que están parlant en máquinas, y no estén parlant de máquinas, estén parlant de personas, estén parlant de sensibilidad y estén parlant de muchos problemas que te la gent, y lo que no vol es alzar un teléfono y quedar a València para que le conteste una persona que no coneix. Lo que vol es vindre a sa casa, que es l'Ajuntament de Silla, que es la casa de todos, la casa del poble, pero si no lo saben, no es sa casa. La casa del poble, y vindre y tindre un asesor para que le diga exactamente qué es lo que te que fer y a dónde que anar. Y això vostès es lo que varen fer, pero no es això soles, sino que varen ser tan imprudents, contenien tan de nerviós en encarregar-se tots els serveis socials que pogueren a l'abast, encapçalar per a la senyora Pilar Vermell, que en tants de treballadors que hi ha així, i tants assessors, i tants juristes, i tant de tot en l'Ajuntament, pues tiren una persona al carrer, y resulta que no la tiren en las condiciones que correspon. Y ahora ve la sentencia y tienen que pagar 22.000 euros. Pues no vaig a dir-ho, pero això és com y ficaré el llit. Es decir, anem a tindre tres anys una persona en casa y ahora tienen que indemnizarla por haber fet una mala gestió. Y els companys estaven dient-ho, algú tindrà que tindre, això tindrà que tindre conseqüències polítiques. Fa dos plenaris estaven demanant-li així conseqüències polítiques a un anterior alcalde per haver fet un acte i haver-li costat al poble diners. Pues a veure qui ho paga això. O el paga vostè, senyor alcalde, o ho paga la regidora, o a veure l'equip de govern que ho té que pagar, 25.000 euros. O que ho pague la jurista que en aquell dia, o el tècnic que no es va assessorar bé, perquè jo no ho entenc. En un ajuntament on treballa tanta gent i que ningú de tots li digui, escolta, que això no es pot fer així, que això s'ha de fer d'altra manera. Ara l'Ajuntament de Silla té que pagar 25.000 euros. Per tant, el dany a la societat ja està fet i nosaltres està clar el que anem a votar. Això està més que clar. I este matí, perquè m'agrada documentar-me, este matí Equidrat i en datos de la Direcció General de Famílies i Dones és un dato molt important que jo crec que el tindran vostès com a tècnics i si no poden entrar a la pàgina web i veureu. La població de Silla, ha baixat. En aquest aspecte ha baixat tota la visita que feia a aquesta institució. I no és que baixa perquè n'hi ha menys maltracte avui en dia, ni n'hi ha menys falta d'aquest servei avui en dia. Ha baixat simple i llanament perquè la gent no sap on anar. I la gent no agarra un telèfon per cridar aquest telèfon o no se'n va a serveis socials perquè la tenga una administrativa i que no és una administrativa o la tenga una tècnica, perquè la gent el que vol és un professional. Que li puga dir que li va costar el tuit, que li puga dir com redactar una denúncia, que li puga dir quins són els temps que té que cobrir, que li puga dir on té que anar, quines són les responsabilitats i quines són les indemnitzacions que li poden donar. I això en Silla, que és la persona aquesta que ho teníem i la que sí que li ho dia, per lo menos el que tenia que fer, i no se riga a ser doña Pilar Vermell, li dic que quan estic parlant d'aquestes coses tan importants no m'agrada que se riga a vostè. ¿Vale? Per tant, per a nosaltres és prioritari este servei, ho varen dir. Sé que el van a traure endavant en ajuda dels seus companys de govern encobert, que és Espanya 2000. Per tant, nosaltres anem a votar pressupost en aquest punt, anem a votar que sí, perquè és una sentència, com estàvem dient, però l'altre punt anem a lluitar per a que aquesta plaça no s'amortisse, perquè n'hi ha moltes places més que amortitzar. Antes feia al·lusió l'Espanya 2000, que l'ha escoltat, i està dient que llançaven uns papers en què diuen que l'administració estava sobredimensionada. Són nosaltres i no s'amaguem. Ho han dit així, ho han dit en premsa, ho han dit en televisió, ho han dit en tots els llocs i no s'amaguem. D'acord? Però n'hi ha llocs i llocs. N'hi ha prioritats i prioritats. Les nostres prioritats no són les seues prioritats. Per tant, aquest lloc és precís i aquest lloc no es pot amortitzar. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Alfonso Benatges. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, anem a començar la meva primera intervenció fent un poquet d'explicació del primer punt. El primer punt és una acatació de sentència judicial, però sí que m'agradaria fer l'aclariment a la gent, perquè fins ara no s'ha fet, que ja hi ha hagut dues sentències judicials. La primera dona la raó a l'Ajuntament. La segona, ella recurreix i en aquesta acatament de sentència ens obliga a portar aquest punt al ple i simplement a recolzar-lo. Per això el Partit Popular, al igual que tots els altres grups de l'oposició, l'aprovarà. No vol dir que l'Ajuntament no vagi a recurrir
De fet, l'Ajuntament recorrirà davant del Suprem. Per què? Per una senzilla raó. Perquè hi ha dos jutges que han dit dues coses totalment distintes. Una ens dona raó a l'Ajuntament i l'altra li han donat raó a la treballadora. Per tant, anem a anar al Suprem per veure realment si tenim raó o no. Bé, dit això respecte al primer punt, caldria entrar en el fons de la segona qüestió per part de l'amortització de la plaça. El que cal matisar és que les dones en aquest municipi, tant ara com abans, quan aquesta dona treballava, estan rebent la mateixa atenció. Per què? Per una senzilla qüestió. Perquè resulta que en el protocol de violència de gènere, aquesta dona no intervenia per a res. Se crida a la policia, a la Guàrdia Civil i automàticament se posen els mitjans a l'abast de qualsevol dona que patisca aquests, lamentablement, aquests fets, sense que intervinguera per a res aquesta dona. De fet, sí que m'agradaria aclarir-li al senyor Vicent Saragossà, que quan diu que ja no hi ha ningú que despenxi el telèfon en serveis socials, per favor, no ofenga, en serveis socials tenim treballadores socials que són les que s'encarreguen magníficament de tots aquests casos. Val? De fet, el que me crida molt l'atenció és que defenguen aquest cas quan no era una atenció gratuïta. No es pensa la gent de casa que era una atenció que donava la dona gratuïtament. Quan hi havia que fer una representació jurídica de la persona en aquests casos, li passava la targeta del seu bufet i ella, si volia, contratava o no contratava. Això no hi ha que tindre-ho en compte. Val? De fet, l'assistència jurídica gratuïta el dona el protocol, l'estableix el protocol a través dels advocats de la Generalitat Valenciana, no a través de l'advocat de l'Ajuntament de Silla. Val? I això és una cosa molt a, molt a tindre en compte. Bé, per últim, sí que m'agradaria fer uns aclariments per el senyor Vicent Saragossà, perquè ha dit que quan entrarem començarem a retallar, llevarem de benestar social. Mire, senyor Vicent, nosaltres no començarem a retallar res. Vostès portaven, durant els dos últims anys, en serveis socials, estaven totes les factures pendents de pagament. Per exemple, en la targeta daurada se devien 90.000 euros. En el cas de l'alimentació infantil se devien 80.000 euros. Estaven les ajudes no periòdiques de més d'un any per pagar i fins i tot, que moltes vegades vostè ho ha tret a col·lació, fins i tot l'aigua dels jubilats la retirà l'empresa perquè estava per pagar. No vinc a dir que és el Partit Popular el que va llevant, sinó és l'incompliment d'alguns partits que han passat per ací a l'hora dels pagaments que ens hem vist abocats a aquestes lamentables circumstàncies. I això és un fet constatat. Gràcies, senyor alcalde. Molt bé, moltes gràcies, senyor Valentín. Senyor alcalde, vamos a ver, lo que es evidente es que hay una parte objetiva donde aquí se tomó una decisión porque se querían ahorrar 5.000 euros y ahora tenemos una sentencia donde a este ayuntamiento le va a costar 30.000 euros. Por tanto, yo no voy a pedir responsabilidad patrimonial, pero voy a pedir responsabilidad política, porque esa decisión que se tomó con el criterio de ahorrar una cantidad, al final al ayuntamiento le va a costar 6 veces más. Y eso es una parte objetiva con números en la propia sentencia del juez. Y luego la parte subjetiva, la parte del planteamiento político de lo que cada partido puede entender en un momento dado, es qué servicio y qué municipio es el que nosotros queremos para nuestros vecinos y para nuestras vecinas. Y ahí, evidentemente, hay una diferencia sustancial entre lo que puede defender tanto el Partido Popular con España 2000 con lo que podemos representar o defender el resto de partidos. Y, evidentemente, para algunos, en este ayuntamiento, en este municipio, hay que eliminar todos los servicios impropios. Y cuando eso se dice, que se reitera una y otra vez, hay que decir que servicios impropios son el conservatorio, servicios impropios para este municipio de menos de 20.000 habitantes será también el polideportivo. Por tanto, hay gente que está planteando que se cierre el polideportivo y muchos servicios que consideramos básicos para nuestros ciudadanos. Y nosotros, el Grupo de Esquerra Unida, se va a oponer radicalmente porque queremos un municipio de primera categoría. No hemos venido aquí a defender ni a gestionar un municipio de segunda.
Y ahí es donde nos encontramos con la diferencia política con lo que aquí se está debatiendo. Es un servicio de 5.000 euros. Un servicio de 5.000 euros y hemos visto cómo en el pleno anterior hemos tenido que tener aquí debates en cuanto a bufés de abogados que tenemos facturas acumuladas por importes de 400.000 euros y 200.000 euros. Pero el problema de este municipio era el servicio que se estaba prestando de asesoramiento, no de defensa jurídica, no manipulemos, de asesoramiento, no de defensa jurídica, que se daba porque había un interés en una política transversal, en una política transversal de realmente creerse lo que es la política de igualdad y luchar, como evidentemente se ha dicho, contra una lacra que padece esta sociedad, que es la violencia de género. Y es una lacra que algunos, la derecha, plantea que se le atiende cuando realmente se percibe o se ha producido ya el hecho de la violencia física. Cuando la persona va y denuncia, viene la policía o viene la Guardia Civil, como decía el portavoz de España 2000. Pero para algunos, para la izquierda, la política de igualdad es más que eso, y es una política transversal, donde una de las piezas fundamentales es contar con las asociaciones que durante años, asociaciones de dones que trabajan dentro de la Casa de la Dona, defendiendo y trabajando por una política totalmente distinta, una política transversal que empieza desde los propios actos de concienciación realmente de qué es lo que padece realmente una persona cuando es violencia de género. Y la violencia de género no es solamente el aspecto físico, hay muchos más aspectos en cuanto a una violencia de género que vienen padeciendo en esta sociedad patriarcal, la que usted representa por ser un partido como es. Por tanto, señores, aquí hay una responsabilidad que alguien tendrá que dar una explicación, porque al final nos va a costar 30.000 euros la decisión que aquí se adoptó, y evidentemente hay otra diferencia que es el modelo de municipio que queremos. Y para mí, un servicio no se puede prescindir solamente por su importe económico, y más cuando estamos hablando de solo 5.000 euros, cuando aquí cualquier otra decisión que se ha tomado estamos hablando de importes que son irrisorios comparados con 5.000 euros. Muchas gracias, señor Melero. Jo crec que queda prou evident quines són les postures d'uns i altres, quines són les prioritats polítiques d'uns i altres, i al final la gent és la que ha de jutjar en funció dels arguments que es posen damunt de la taula. Per a nosaltres, tindre una advocada que assessore a les dones en temes de violència de gènere per 5.000 euros és una cosa que crec que podem permetre's. També podríem permetre-li per més, perquè no és una qüestió econòmica, és una qüestió de política, és una qüestió de prioritats. Vostès han demostrat que això no és la seva prioritat. Consideren que tocant a un número de telèfon a la Generalitat Valenciana i demés, el problema pot estar solucionat, que jo no dic que no, però el que feia el servei que donava aquesta dona era un servei de proximitat on se podia anar a parlar, on se li donaven una sèrie de premisses en les que actuar i previndre uns possibles casos de violència física i, per tant, considerem, en companyia de la societat civil representada per distints col·lectius de dones, en companyia d'elles, no solament per el nostre i únic criteri polític, que era un servei necessari per a aquest poble. Evidentment, el senyor Saragossa abans feia un panegíric de com va passar tot aquest tipus de coses al respecte de com entraren vostès, i bé, tres anys i mig després comencem a veure resultats d'aquelles decisions polítiques que nosaltres considerarem desacertades. Desacertades, considerarem desacertada el no donar els 50 o 45 o 45-50 beques de menjador escolar per a l'estiu, que enguany sí que s'han donat, fent exactament la mateixa falta l'any passat que enguany, exactament igual. I en canvi, no se van prendre les mesures que tocaven. I així se trobem amb aquest panorama. Jo el que sí que es demanaria als representants del Partit Popular és que el segon punt se replantejaren i el deixaren damunt de la taula.
abans, a les preguntes que se li ha fet al senyor secretari, ens deia que ningú pot assegurar que amortitzant la plaça, tirant aquest senyor al carrer, no ens toqui al remat pagar una indemnització per acomiadament improcedent. Una indemnització que podria rondar els 25.000 o 30.000 euros, el qual suposen, amb el cost d'aquesta dona, 6 anys de servei. Com que ningú no s'ho pot assegurar, jo el que sí que demanaria és que tinguérem un informe jurídic damunt de la taula que se mirara exactament quines són les conseqüències que poden tindre el fet d'amortitzar avui aquesta plaça i llevar-nos de damunt per la porta de darrere el que no han pogut fer per la porta de davant, i una volta vostès estiguen segurs de que la decisió que van a prendre és una decisió que no va ser més gravosa encara per l'Ajuntament, doncs que la prengueren. Jo simplement es demanaria que avui aprovarem el primer punt, que el segon el deixarem damunt de la taula i que reflexionarem al respecte per estar segurs, sobretot vostès, que són els que tenen la intenció d'aprovar aquest segon punt, de que se replantejarem. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Nosaltres tirem en falta la reflexió que de vegades des de l'equip de govern o d'algun altre grup es fa del no mal parlar de qui no està present. Jo espero que de la persona que s'està dient totes aquestes barbaritats algunes i dispersi o desprestigi del seu o de la seva tasca, prenga nota perquè potser també podem trobar-nos alguna sorpresa. Tirar-lo tot a que les lamentables circumstàncies econòmiques que algú va deixar ens porten a aquests casos, doncs és una hipèrbole massa grossa per a parlar de la partida econòmica de la que estem discutint. És que és una qüestió política de l'esquerra o de la llibertat o dels llibertaris o d'on sé quina història. Aquesta persona comença a treballar fa 22 anys en aquest poble. Han passat diferents governs de diferents graus polítics. No respon a ningú paràmetre ideològic fixe del que estem ací, sinó que dona resposta a la societat del nostre poble. I per 100.000 euros se'l carreguem. Capritxos? Doncs nosaltres enteníem que era donar un colp i dir així manem nosaltres i ara les coses s'han de fer d'una altra manera. Tinga sentit o no tinga sentit? L'excusa econòmica, per la que fan vostès, retallar en qüestió social, joventut o cultura, i la resta a funcionar. És el que trobem en pressupostos teòrics i el que trobem en la realitat, en la pràctica, any rere any. Però retallem les partides que vostès consideren que no les afecten, perquè aquelles que vostès creuen que han de portar-se endavant, ahir no n'hi ha crisi econòmica, ahir no n'hi ha retall. En 5.000 euros per a una persona que assessora qüestions de violència de gènere i de problemes de famílies desfavorides, ahir podem retallar. En qüestions festives que a vostès les atanyen, ahir no importa la crisi econòmica. Doncs això no té massa sentit. És que no es toca, i mira, l'exemple el tenen vostès de fa 4 dies. Tenim un problema en la piscina municipal. Entra gent. Se suposa que el protocol de la violència i de la denúncia, que vostès estan repetint-lo així contínuament, d'esta vesprada, el té la policia municipal i la Guàrdia Civil. I vostès han contratat un guarda jurat. N'hi ha pela. Per a aquest problema, vostès hi treuen diners i no utilitzen els serveis públics que no es costen o que ja es costen, que estan ahí. Van i contraten funcionari privat i el col·loquen. N'hi ha pela, no n'hi ha crisi econòmica i front a un problema sí que podem actuar. En la mateixa no funciona l'assessoria de la dona. No té sentit. No té sentit. El discurs que siga el mateix. El discurs que siga el mateix. Perquè si l'única demanda de tres associacions de dones d'este poble funcionant, alguna que porta més de 33 anys, iniciar el moviment per la igualtat en este poble i el cost econòmic per a funcionar a partir d'aquesta àrea eren 100.000 euros, perquè després que entraren vostès llevarem tota la partida econòmica de subvencions,
i serà tot el cost de la casa. Tant les costava mantindre aquestes tres associacions només en el que estaven demanant-li? No. Era una qüestió política de vostès. I vostès en aquest moment teníem l'acompanyament d'Espanya 2000 perquè sabia que anava a ser aquesta aposta i la xuàrem. Aquesta aposta que vostès xuàrem fa un parell d'anys a aquest poble li ha costat de partida, ja veurem el que li costa al final, que aquesta treballadora no faci la seva tasca, dos anys, i que ara ens toqui pagar a nosaltres en sentència més de 22.000 euros. I ningú dels vostès que l'aprovaren, perquè n'hi havia que retallar, és responsable de res. Tampoc té massa sentit. Quan se vota, en el govern o en l'oposició, també s'està exercint poder. I si en aquell moment Espanya 2000 no l'haguera votat, no tindríem aquest problema. No tindríem aquest problema. Alguna responsabilitat tindrà el govern en el seu assessorament a l'hora de despedir i tirar endavant aquesta aposta, i ara què fem? Perquè el senyor portaveu del PP, jo no he escoltat ningú problema per part de vostès, no s'han equivocat en res. Eren les lamentables circumstàncies econòmiques d'algú que va deixar i, per tant, tenien que tallar. I ara, en aquestes circumstàncies, vostès què fan davant d'aquesta decisió? Ninguna responsabilitat? El que diguen les sentències? Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. Té molt de sentit. Té molt de sentit. Vostè contrata un vigilant i el vigilant està prestant el seu servei on li correspon presencialment i cobrint la seguretat del recinte i aquesta senyora no apareixia així mai i estava cobrant. És la diferència elemental per a que s'entenga ràpid. Cuando hablo de los servicios impropios, cuando hablamos de los servicios impropios, es como referirse a la estructura o la gestión de este ayuntamiento en general, que es lo que nos encontramos nosotros al llegar a este ayuntamiento, ¿no? Nos encontramos un ayuntamiento con un despilfarro enorme, con una deuda enorme, como he dicho antes, un ayuntamiento que debía 20 millones de euros y que pagaba más de 1 millón de euros de intereses al año a los bancos, más aparte la amortización de capital. Por lo tanto, lo que serían nuestras prioridades políticas, ya se han encargado todos los partidos de que no se puedan ejecutar sistemáticamente porque han destrozado de tal manera el núcleo económico de este ayuntamiento que nos sería imposible el primer año desempeñar nuestras prioridades. No hablen de nuestras prioridades como si las pudiéramos ejecutar, porque el desastre que han dejado en este ayuntamiento es tan grande que no podríamos ejecutarlas. Ahora bien, si tuviéramos que empezar por algún sitio, pues podríamos hablar. Pero cuando ustedes hablan de usted retiraría el polideportivo, usted retiraría el conservatorio, usted ha hablado conmigo, se ha reunido conmigo para saber todo esto que dice o pone palabras en mi boca porque le gusta. Se ha interesado en saber qué forma o de qué manera reestructuraríamos este ayuntamiento. No. Pero yo sí que le voy a decir algo. Y es un principio básico para gestionar no solo un ayuntamiento, sino una empresa y un núcleo familiar. Y es gastar y prestar servicios en acorde a las posibilidades que tenga cada uno, en este caso el ayuntamiento, que es lo que no se ha hecho aquí durante muchos años. Prestar servicios, dar, dejar perder dinero, pagar indemnizaciones millonarias, dejar un montón de proyectos en el aire para desencadenar en la situación en la que estamos. Entonces, no vengan nadie a España 2000 a darle lecciones de gestión pública, ni de gestión administrativa, ni de cómo gestionar un ayuntamiento, ni de cómo estructurar. No vengan nadie, porque ustedes son los que se han encargado de traernos a esta situación. Ustedes, evidentemente, los gobiernos que han tenido y los responsables en cada momento que hayan sido. Eh,
No voy a repetir lo que ha dicho el portavoz del Partido Popular sobre las deudas, ¿no? Hacen referencia a la tarjeta dorada. Nosotros, de forma responsable, creíamos que de algo que ya se deben 90.000 euros y suma y sigue a un saco negro de deuda que se estaba creando en este ayuntamiento, pues podríamos, como oposición, como sin ninguna responsabilidad de la situación actual, podíamos haber sido ambiguos y abstenernos o decir no, tal. Pero hay que ser serio, hay que venir aquí a hacer política con mano dura ya, hay que venir a tomar decisiones importantes y nosotros las tomamos. ¿Y qué es lo que tenemos que hacer? ¿Qué decisiones son las que nos han correspondido tomar en estos años? Muy sencillo. Ir aportando soluciones a todo el desastre que durante todos estos años han dejado en este ayuntamiento. Simple y llanamente. Tendríamos que tomar decisiones que ninguno de todos ustedes han sido capaces de tomar en todos estos años. Y las tomaríamos, que no les quepa ninguna duda. Porque no hemos venido aquí ni a hacer amigos ni a jugar a partidos políticos. Hemos llegado aquí como un reclamo de muchos vecinos de Silla que ya están hartos. Y, por lo tanto, no vengan a decirme a mí qué es lo que tendría que hacer. Lo primero que haríamos sería atenernos al condicionamiento de la gestión que ustedes nos han dejado en el presente, de ese pasado del que ustedes no quieren hablar, pero que va ligado forzosamente al presente y al futuro de nuestros vecinos y de los servicios que preste este ayuntamiento. No obstante, me reitero en que el servicio que prestaba esta señora desde el año 91, sin que yo tenga un conocimiento presencial de este servicio, porque no la he conocido en todos los años que llevo en este ayuntamiento, no he llegado a saber quién es físicamente esa persona, al igual que muchos contratados que tenían en los diferentes gobiernos, que no los he llegado a conocer, pero que cobraban sueldos, que nosotros soñamos con eso en nuestros mejores días, con tener parte de esos sueldos, y no vengan a dar ahora lecciones. Ahora, esta mujer que ha estado aquí, esta señora, que ha estado aquí tantos años, haciendo de su faena contratada un nido de captación para su gabinete, no ha tenido en cuenta que después de tanto tiempo lo que se le está diciendo es que este ayuntamiento tiene que ir reduciendo gastos porque no puede soportar más en aquello que le han metido durante tantos años. Esta señora tendría que haber sido mucho más ética. Y sabiendo la situación que atraviesa este ayuntamiento, no haber sido tan radical a la hora de reclamar aquello que nosotros creemos que no le corresponde. No obstante, nosotros votaremos a favor de la sentencia del tribunal, igual que votaríamos a favor de la sentencia del tribunal que dictaminó en contra suyo la primera sentencia, y estaremos a favor también del otro tribunal que ha dictaminado ahora a favor suyo. Ahora, nosotros sí que queremos hacer cambios, sí que queremos reducir gastos que creemos que estamos duplicando en servicio y en esa línea nosotros siempre tomaremos decisiones serias. Muchas gracias, señor Vicenç Arauzà. Muchas gracias, señor alcalde. Una pregunta, señor alcalde. ¿El ROM la anem a aplicar? Le he estado haciendo todo el rato señales y se ha pasado 25 segundos. 25 segundos se ha pasado. Cuando le faltaban 30 segundos ya le he hecho varias veces y se ha pasado 25 segundos. Si sintetizáramos todo lo que habla el portavoz de España 2000 a lo que es la pregunta o la cuestión, con 3 segundos le sobrarían, porque todo lo demás es paja. Lo que quiero decir es, ha dicho una cosa muy sensata y además, mira, voy a decir una cosa que creo que es lo único que ha hecho el Gobierno del Partido Popular desde que entró, el plan de estabilidad presupuestaria, y es verdad, ningún Gobierno debería gastar más de lo que realmente recauda, estoy completamente de acuerdo, pero por desgracia, desde la democracia hasta aquí, desde el 78, todos los ayuntamientos gastaban más de lo que ingresaban, porque engordaban los presupuestos y al final lo que pasaba. Yo aplaudo esa decisión, pero no lo ha inventado España 2000, que parecía que lo había inventado él. Eso se llama plan de estabilidad presupuestaria, que no puedes gastar más de lo que ingresas en un ayuntamiento. Y además es una cosa que está bastante bien. Yo solo he escuchado excusas de mal pagador solo para esconder realmente la doctrina que llevan.
Y la verdad es que cada uno tiene una doctrina, nosotros tenemos otra, nosotros somos un grupo de izquierda, nosotros defendemos los derechos de las mujeres, defendemos los temas sociales, como es normal, y hay otros pues, que priorizan otro tipo de cosas. Se ha hablado mucho de la tarjeta dorada. La tarjeta dorada, lo he comentado yo antes, sí es verdad que había un despilfarro y había un fraude en la tarjeta dorada en aquella época, no voy a decir que no. Sí es verdad que se debía dinero en la tarjeta dorada, pero también no es menos verdad que ahora es cuando más falta le hace esa tarjeta a la gente mayor. Porque la gente mayor, vuelvo a repetir, en estos momentos lo está pasando bastante mal. Están ayudando a todos sus familiares con un sueldo que están cobrando y a veces no les llega para ellos y tienen que priorizar en qué medicamentos pueden comprar y qué medicamentos no pueden comprar. Si desde este ayuntamiento tuviéramos la tarjeta dorada, a lo mejor podríamos decirles comprar ese medicamento. Y este grupo que está aquí dio una solución, pero ustedes venían con las directrices marcadas desde el Partido Popular a nivel nacional, que era recortar en todo aquello que era servicios sociales. Y les dijimos tres alternativas que podíamos hacer con la tarjeta dorada. Eran tres. La primera es que tenemos un médico en el ayuntamiento, que ese médico podía supervisar todas aquellas recetas que el médico le daba a ese paciente y él mismo que le diera un genérico y si es verdad que no tenía ingresos, que se lo diera el ayuntamiento. Dijimos otra que era compaginar una base de datos con los médicos y otra con las farmacias, para que no hubiera fraude y para que la gente no sacara cosas que no corresponde. Medidas las hay, lo que pasa es que hay que tener ganas de trabajar y ganas de hacerlo, cosa que en aquel momento no había. Lo que había era una doctrina, lo que había era una directriz, lo que se decía desde el gobierno de arriba es que hay que recortar, recortar, recortar en servicios sociales y es lo que ustedes hicieron. Y de aquellos polvos, estos lodos, no hay más ni hay menos. Por lo tanto, nosotros no vamos a reiterar todo lo que hemos dicho. Volvemos a decir que, por supuesto, acataremos la sentencia y ya les digo yo que podrían ahorrarse esos 500 euros del procurador porque van a tornar a perder otra vez, van a volver a perder otra vez el juicio, aunque lo pasen al Supremo, lo van a volver a perder y lo saben, como Julio Iglesias, y lo saben. Entonces, lo van a volver a perder y van a perder 600 euros más de procurador. Por lo tanto, ustedes vuelvan a elevar la sentencia. La van a perder y van a tener que pagar. Pero bueno, eso cada uno que haga lo que quiera. Y sí que les suplico, les ruego y además bajo más todavía, les suplico, les imploro que no amorticen esa plaza, que recapaciten. Que no pasa nada por tener una persona aquí donde pueda venir a la Casa del Pueblo cualquier mujer a pedir ayuda y a decirle, a asesorarle, a no tener que llamar a un número de teléfono para que le escuche otra persona a 100 kilómetros a decirle qué es lo que tiene que hacer en una situación extrema. Recapaciten, por favor. Muchas gracias, señor Alfonso Benache. Gracias, señor alcalde. Bé, en la meva segona intervenció vaig a entrar en una sèrie de concrecions respecte a l'última intervenció del senyor Vicent i ha de tornar-li a insistir que des de serveis socials del municipi hi ha una persona, que és la treballadora social, que està en continu contacte amb la Guàrdia Civil, que és la que s'encarrega de l'assessorament. I això que quede per davant. A veure, el Partit Popular no està parlant d'una qüestió de diners realment, el que ve a costar aquest assessorament o com vulguin dir-lo per part de l'advocada. És una qüestió de si realment serveix per a que les dones estiguin més protegides o realment està fent un paper que no és així, que no és tal, perquè ja està, torna a reiterar, un protocol que estableix en el qual aquesta abogada no entra per a res. Dit això, i parlant també de responsabilitat política, perquè pareix ser que al senyor Valentín li agrada molt traure la bandereta que anem a tancar serveis impropis. Solament li vaig donar tres pinzellades per al que respecta a serveis impropis. En el que portem de legislatura hem fet més de 200.000 euros d'inversió en el poliesportiu, que vostè considera impropi. En el conservatori anem a executar 50.000 euros d'inversió en un ascensor, que vostè considera impropi el conservatori. I en l'EPA ja hem fet en l'escala 21.000 euros d'inversió, que vostè considera impropi. Propi, perquè diguen sí que és, perquè no vagin diguent que és el Partit Popular el que se vol tancar serveis impropis quan realment estem amb el pressupost que tenim i amb les carències que tenim fent un esforç per a donar al municipi allò que necessita, això sí, racionalitzant-lo, perquè sí que vos vaig a discrepar en un sentit, però així algú ha dit que no són molts diners 5.000 euros, en els temps que corren 5.000 euros en 5.000 euros podem fer meravelles, i això no n'hi ha que acabar dient-ho així.
Per últim, dit això, bé, crec que no me queda res més a dir. Gràcies, senyor alcalde. Molt bé, moltes gràcies. Si realment fora un servei necessari que el necessiten les dones d'este poble, ni parpadeixem en este tema, ni parpadeixem. Un servici que en el protocol, quan se va a la treballadora social és la que dona la informació i que esta dona el que fa és donar la targeta i dir-li vine al meu despatx i cobrar allí la minuta, i damunt cobrant de l'Ajuntament, si fos un servei gratuït per a les dones d'este poble, per supost que ni se ho pensem. Perquè el Partit Popular, tant que diuen vostès del Partit Popular de tancar servicis en este poble, el que este poble estiga deteriorat és per no tancar serveis d'este poble. I a lo millor ixa és l'assignatura pendent d'este poble i d'este equip de govern. Perquè la gent mos reclama arreglar carrers, mos reclama arreglar espais infantils, mos reclama pintar espais de peatons. I este equip de govern, quan entrarà a governar, tenia dues qüestions en la balança. O tancar la meitat de serveis d'este poble, en el qual tindríem per fer tot aquest tipus d'inversions i la gent podria perdre els servicis com l'escola d'adults, com el poliesportiu, com tot això, i la gent perdre tot aquest tipus de servicis, o l'agarrar i mantindre els serveis que ha anat adquirint del vell de Silla i pagant els dos anys, els més de dos anys de factures pendents que teníem en dels pressupostos anteriors i tots els préstamos bancaris. Entonces, això és el que esta legislatura ha triat el Partit Popular, no tancar serveis, intentar mantenir serveis a costa de la inversió d'este poble, li pese a vostès que li pese. I per això no poden criticar que este Partit Popular tanca serveis. Servei de la dona, este servei que prestava, continua estar igual de bé d'atès quan estava l'abogada que quan no estava, perquè afortunadament en el poble tenim dos treballadors socials que atenen a aquestes persones i tenim un servei de policia local i guàrdia civil que les protegís quan el cas ja va avant. Per tant, les dones de Silla no estan desprotegides i la que volia pagar-se un abogat en el xugat, si no volia prestar el servei de la Generalitat, tenia que pagar-li a aquesta dona perquè la servira. O sigui, que li estem donant publicitat a un abogat i damunt pagant-li. Donant-li un despatx i pagant-li. A més, siguem realistes, que nosaltres som humans igual que vostès i sabem que una dona desprotegida n'hi ha que atendre-la, per supost que n'hi ha que atendre-la. Però aquesta dona no entrava en el protocol d'actuació i si volies el seu servici el tenies que pagar i l'Ajuntament damunt pagant-li. A més, va... Això no se fa per qüestió de diners, això se fa per qüestió del protocol que se venia fent. Li pesen a vostès que li pesen, perquè 8.000 euros a l'any en aquest tipus de coses no són diners. 8.000 euros, encara que són molts diners, com diu el regidor, 8.000 euros a l'any per aquest tipus de coses no són diners. Bé, responsabilitats polítiques... no anirem, senyor Valentí, molt mal encaminats quan el jutge només porta al juzgat esta dona mos dona la raó. No anirem molt mal encaminats. Per tant, en esta segona instància, a Guanyatella, veurem el que diu el Tribunal Suprem. O sigui que molt mal encaminats i les coses molt malament no les han fet. Veurem el que diu en esta tercera ronda. I el que... Bueno, vull dir, la primera sentència va ser a favor de l'Ajuntament, esta segona ha sigut a favor d'ella, doncs veurem a la tercera el que passa. Bé, doncs, jo penso que està tot dit. Passem a la primera votació del punt número 2.1 i després... Senyor Valentín, igual que protesta por el tiempo de intervención, hágalo también con los demás, no solo cuando España 2000, porque es el que menos le interesa. Gracias. Bueno, de moment estic controlant i no s'ha passat ningú més que vostè. Ah, bueno, dos minuts. Sí, però el punt era doble i tinc dos minuts. Igual com vostè ha tingut 10 minuts perquè el punt era doble. Bé,
Passem a la votació del primer punt. A favor del 2-1. En contra? Abstenció? Bé. Passem al punt, a la votació del punt número 2-2. A favor de la proposta? En contra? Abstenció? Bé. Pues queden aprovats els dos punts. Passem al punt número 2-3. Petició d'habilitació d'un aulari d'idiomes de règim especial a Silla. Senyor secretari. La proposta d'acord diu així. Primer, sol·licitar a la Conselleria d'Educació de la Generalitat Valenciana l'habilitació al municipi de Silla d'un aulari d'idiomes de règim especial que oferte com a mínim els nivells bàsic i intermedi d'anglès. Segon, traslladar aquest acord a la Conselleria d'Educació de la Generalitat Valenciana. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions? Jo una duda. Sí. ¿Qué tiempos son los que tenemos para intervenir? Son 5, 3, ¿no? 5 y 3. Y usted cierra con un minuto. Con un minuto. Pero si el punto es doble, tengo 2. Pero ha estado 4. Pero, señor alcalde, ha estado 4. Yo aquí me he pasado 35 segundos con mi marca. A ver, señor Isidro, luego cuando tengas tú te lo darás bueno, también. Bueno, sí. Intervención, señor Alejandro. Bona nit a tots. Gràcies, senyor alcalde. Jo el que sí que tinc clar, vale, anem a votar per a que se sol·licite. Bé, jo el que voldria també, perquè no, després no n'hi haurà temps, perquè ja no n'hi haurà altre plenari, fins que el curs ja es diguem que estigués començat, és que explique, si fa el favor el senyor Alfonso, explique al poble. Després, en el cas de que ens diguin que sí, encara no sabem si sí que no, però vostè ja fiqués en el cas que tenim aquesta sort i ens diuen que sí, explique els plaços que tindran, on podran demanar la inscripció, més o menys... És que entonces no ho sabrem. És que perquè el siguient pleno que venim ja el curs diguen que estarà en marxa. És ahí el dubte que s'està... Per a que també se pugui informar la gent, on matricular-se, un tal... dins de lo que vostè puga. Sé que és tot molt subjectiu i que està tot molt en l'aire. I referent al nostre vot, pues, bueno, suposo que esté en coordinació amb tots, pues, votarem que sí. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Alfonso. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, contestant-li a Alejandro, sí que li tinc que dir que està tot en l'aire, perquè nosaltres sol·licitem com a petició diversos espais en el municipi, oferint els serveis del municipi per tal de coordinar-lo, però que si la conselleria creu més adient que siguin ells directament, és que gestionen tot el que sigui el tema de matrícula, etcètera, etcètera, ho podran fer perquè són l'administració competent en aquest cas, però que nosaltres, com en altres municipis, no dubtem en oferir els nostres serveis municipals per a tot el que sigui la gestió de matrícula, etcètera, etcètera. Dit això, segons vagin els esdeveniments de si tenim l'autorització o no tenim l'autorització per al proper curs, anirem informant i sobretot fent la suficient publicitat per a que tot el món quedi assabentat. Perdó? La pregunta és com? Farà algun tipus de bando? Sí, clar. Si mos digueren ja aneu a tindre per al proper curs, perquè al fi i al cap la dotació de professorat no és molt gran la que necessitem per a atendre a el que estem demanant, que seria el bàsic i l'intermedi. Les dependències estan tant si en qualsevol dels dossiers que havíem sol·licitat en un primer instància com en el centre de formació de l'Ajuntament. És a dir, tenim els espais, tenim personal, tant seu de la Conselleria d'Educació com nostre, per a poder-ho ficar en marxa ràpid. Tot depèn de voluntat i de forçar un poc els tempos en aquest cas. I dit això, sí que li dic que informaríem extensivament a tota la població, via la web, via bandos, via... Val? Gràcies. A vostè moltes gràcies. Gràcies. Bé, entenc que no hi ha més intervenció, doncs passem a la votació a favor de la proposta. Vale, espera. No, claro, le he dicho intervenciones y le he pasado por... Sí, pues de. Sí, no, como estábamos con el debate de servicios propios o servicios impropios, el que denuncia el concepto de servicio impropio
no es aquel que quiere que se recorten los servicios impropios en este municipio, señor Alfonso. Lo digo por lo que estaba diciendo antes, porque nosotros lo que decimos es que los servicios impropios, como usted ha dicho, el polideportivo, la EPA, conservatorio, nosotros queremos que sigan siendo nuestros y por eso defendemos que se sigan invirtiendo. Y no condicionamos los servicios a que sean propios o impropios, sino a que los consideramos como básicos dentro de nuestro municipio. Y es lo que nos va a pasar con esto que tenemos aquí. Con la solicitud que hacemos aquí, nosotros le vamos a apoyar a ustedes como equipo de gobierno, pero porque consideramos que esto es hacer que nuestro municipio sea un municipio de primera. Y de la manera que lo solicitamos, se puede convertir en que bien se ha prestado en centros de la propia consellería, donde, por tanto, a este municipio no le costará ni un euro, o también se podrá prestar en centros del propio municipio, donde le costará dinero. Pero ese dinero, todos, por lo que veo aquí por unanimidad, tenemos claro que es un servicio que da calidad a nuestro municipio, sea impropio o sea propio, pero es un servicio donde nuestros ciudadanos queremos que lo tengan porque lo tienen en Quart de Poblet, porque lo tienen en Chirivella, y nos da igual en función de la población que tengamos, sino que lo hacemos porque lo consideramos básico y necesario. Por tanto, nosotros, señor Alfonso, le felicitamos por traer esta propuesta aquí, aunque se convierta en un servicio impropio dentro de nuestro municipio. Pero nosotros defendemos que Silla tenga aulas de la Escuela Oficial de Idiomas como la tienen otros tantos municipios. Molt bé, moltes gràcies, senyor Alfonso. Gràcies, senyor alcalde, i per aclariment al senyor Valentín. Anem a veure, en Silla no és per tergiversar les coses, però no es fiqui vostè a parlar de serveis propis i impropis quan aquesta formació ja se dona. És a dir, en l'escola d'adults estem assistint el nivell bàsic i l'intermedi com a formació. El que ocorre és que en el moment present un alumne que cursa en l'escola d'adults se'n té que anar, que és que ha fet el bàsic o l'intermedi, se'n té que anar a examinar-se per lliure a l'escola oficial d'idiomes. Aleshores, el que reclamem és poder donar el títol en Silla, que se puguen examinar en Silla, que és el que t'he treballat. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Passem a la votació. No, jo quiero hacer la segunda intervención. No, va, dime. No, vamos a ver, el problema está que algunos dirán que si viene gente de fuera, ¿sabes?, a nuestras dependencias y están utilizando la luz, el agua, ¿sabes?, de lo que todos pagamos cuando vendrá gente de otros municipios. Claro, ese es el argumento que aquí hay gente que está utilizando continuamente. Pero claro, es que hasta la fecha, como muy bien decía Alfonso, hay gente en nuestro municipio que se va a escuelas oficiales de otros, bien sea de Chirivella, bien sea de Quart de Poblet, ¿sabes?, o de Alcira, pero porque siente una necesidad. A lo mejor hay gente dentro de este consistorio que lo que plantea es que hay que cerrarle las puertas y que no salgan a una escuela oficial o un aulario de otro municipio porque le supone un gasto. Yo, señor Alfonso, se lo puedo decir, estamos de acuerdo con esto y vamos a votar a favor. Sí, señor Alejandro. Yo es decirle a usted, señor Valentín, está entrando ya usted en un tipo de supuestos de que ya va a venir gente de fuera a ocupar las plazas de las aulas de aquí de Silla cuando ya hay gente suficiente aquí en Silla para llenar esas aulas, en teoría. Y luego pues siempre se hará una valoración, supongo yo, y sería de un criterio necesario y lo más lógico que primero fueran los de casa, primero fueran los residentes en Silla y en el caso de que sobra alguna plaza, pues que venga alguna persona que resida fuera. Esa sería la valoración, digo yo, más sensata, que sería lo normal. No entrar a decir ya que si vendrá gente de fuera a utilizar nuestras instalaciones, a tal, que usted se va fuera. Sí, pues por eso, para que los nuestros no se vayan fuera, se monta aquí el tema y los nuestros vienen aquí y luego más nuestros aquí. Y en el caso de que sobre una plaza, pues bueno, tampoco habrá ni inconveniente que una persona que resida en Alcácer, Beniparrello, donde nos esté dando esto, pues pueda acceder. Pero yo creo que siempre en cuando y confiando en la buena fe, el buen hacer de este ayuntamiento, primero van a ser los de casa. Ese es mi entender. Res més, gracias. Molt bé, moltes gràcies, senyor Alfonso.
Solament per tancar ja el tema i per un aclariment. Normalment l'administració sempre intenta que siga en dependències pròpies, és a dir, que sempre siguen els seus instituts perquè és personal propi, etc. etc. Entonces, al municipi pues, encara li beneficia més. Gràcies. Bé, doncs passem a la votació. A favor de la proposta, per unanimitat. Vale, doncs passem al punt número 2.4, que és rebuig de les males pràctiques de les empreses temporals al sector agrícola. Senyor secretari. La proposta d'acord diu així. Primer, manifestar públicament el rebuig i la repulsa per les actuacions d'algunes empreses de treball temporal. Segon, instar al govern central i al govern autonòmic a prendre mesures per evitar la generació de situacions pròximes a l'esclavitud amb treballadors d'algunes empreses de treball temporal. Tercer, instar del Ministeri de Treball el reforçament de la inspecció de treball amb més recursos humans. Quart, traslladar aquest acord a la presidència del Govern i al Ministeri de Treball, així com a tots els grups parlamentaris de les Corts Espanyoles i de les Corts Valencianes. Moltes gràcies. Intervencions? Sí, senyor Andrés. Qui presenta aquesta moció? Pues és una proposta que ens ve de la Diputació, que ve del camp i com és una proposta pues, en el qual està a favor de la discriminació, o sea, està en contra dels baixos preus de les hores que se paguen a la gent, pues per això se considera que n'hi ha que tratar-la. Repetís que és una moció que se presenta en Diputació, que s'aprova en Diputació, però té que haver un ponent d'aquesta moció, no? Hi haurà un ponent o la presenta... Bueno, allí en la Diputació la presenta Esquerra Unida, crec. Moltes gràcies. Bé, intervencions? Senyor Andrés. Per vindre. Moltes gràcies. Fa prou ja de 2 anys... Nosaltres vam presentar una moció que marcava esta línia i altres línies diferents. Però és que així no s'entra ni a valorar si n'hi havia que esmenar, votar a favor d'aquesta línia o directament votar en contra perquè aquesta moció la presentava Espanya 2000. Jo els vaig a parlar molt bé de lo que volen fer entendre en aquestes males pràctiques per part de les empreses de treball temporal. Aquestes ETTs se tradueix empresa de treball temporal. Les empreses de treball temporal, principalment, el que han fet és una contribució molt important a la devaluació dels convenis nacionals del nostre país. Com han aconseguit d'avaluar els convenis nacionals al nostre país, les empreses de treball temporal? Molt, molt clar. Aprofitant-se de la mà d'obra barata de la gent que vivia en situacions més precàries i aprofitant-se d'aquells que no tenien cap recurs i d'alguna manera pressionaven mitjançant aquest xantatge laboral que han estat practicant aquestes empreses de treball temporal, pressionaven dient frases com allò de si tu no agarres aquesta faena per 600 euros, la van agarrar 10 més que n'hi ha esperança. I així n'ha sigut. Així n'ha sigut. En aquest cas, i fent una valoració, que era una de les mocions que hem presentat també nosaltres, que anava dirigida al maltracte del collidor o el recolector autòcton en la campanya citrícola, el més perjudicat en aquest cas ha eixit el recolector autòcton, el collidor de tota la vida del nostre municipi i dels municipis veïns. S'han trobat en una situació en la qual aquestes empreses ofertaven per tot el dia collint taronja, més desplaçament, més dietes, 22 euros al dia. En fi, subhumà. Subhumà, però que molts que pareix ser viuen com subhumans
acceptat aquestes propostes i el que han fet ha sigut una competència desleal al collidor de tota la vida d'ací i han fet un flaco favor als convenis nacionals, en el qual s'han trobat en 41 ETTs denunciades, de les quals 27 ja estan tancades. I estos fets i aquestes denúncies han vingut promogudes per grups com el nostre, però també han vingut promogudes per la mateixa Unió General de Treballadors i Comissions Obreres, que són, entre cometes, sindicats d'esquerres, però que han denunciat tot allò que venen denunciant i venen mostrant malestar tots els collidors de tota la vida. Per tant, ens xoca i nosaltres votarem a favor perquè creiem que és injust per una part l'autodeterminació i el poder, la mànega ampla que se'ls ha donat a aquestes empreses de treball temporal en aquests aspectes, ho manifestàvem en la nostra moció, que se'ls reduirà considerablement l'oportunitat de contratació a aquestes empreses i seguidament la pressió laboral que s'ha exercit sobre aquests treballadors. No obstant, nosaltres votarem a favor. Molt bé, moltes gràcies. Sí, senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bé, aquesta moció va reflectir que en el camp passen dues coses contràries totalment. O sigui, la primera és que el preu de qualsevol producte és molt baix, un quilo de queries te pot costar perfectament 10, 12, 15 cèntims, i quan t'aplega al supermercat, per culpa dels intermediaris que van succedint-se, pot valer pues, fins i tot fins a 5-6 vegades més. O sigui, el consumidor paga molt més del que el llaurador li han pagat. En canvi, en el tema de la mà d'obra de les ETTs passa el contrari. O sigui, se trafica, o sigui, fa d'intermediari en la mà d'obra perquè el preu que paga l'agricultor o les empreses agrícoles per la mà d'obra és un preu fixat, el treballador l'aplica un salari molt més baix perquè la ETT, que fa intermediària, se queda i seus recursos. Per tant, es pareix indignant que se tinga que fer negociació en el salari dels jornalers. Estem parlant en aquest cas del camp, però en la majoria d'empreses importants, multinacionals i demés, està passant absolutament el mateix. Per tant, nosaltres afegim, creguem que el servei de col·locació de treball té que ser públic totalment i abogaríem per la desaparició total i absoluta de les ETTs. No és un sistema que funciona. Perjudica clarament al treballador i guanya el seu benefici a costa del treballador, no de l'empresa, perquè l'empresa mai va canviar el seu criteri. Per tant, queda dit, aprovem la proposta i també ens agradaria que aquest tipus d'empreses i aquest tipus de pràctiques desaparegueren, perquè no van a favor en absolut del treballador, que en aquest país és la gran majoria de gent. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Alfonso Benatge. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Andrés, senyor Ivan, estem, el Partit Popular decía, totalment d'acord en les seues postures. De fet, ens pareix vergonyós que s'aprofiten de la gent no oferint un salari digne per al treball que fan. I dit això, pues, també ens anem a postular a favor del rebuig d'aquestes males pràctiques. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Sí, senyor Valentín. Sí, yo haré una intervención breve. Evidentemente, esta moción que la presentó fue el Grupo de Esquerra Unida en la Diputación. Nosotros queríamos escuchar las intervenciones del resto de partidos, principalmente los partidos mayoritarios, y agradecemos la postura crítica con respecto a las ETTs. Pero, claro, hay que hacer historia y saber en este país quién ha traído las ETTs y quiénes hemos estado en contra de las ETTs cada vez que ha habido una huelga general, manifestándonos en ellas. Porque principalmente lo que hace la ETT es precarizar el mercado laboral y hacer que realmente la gente termine trabajando por cualquier precio y sin ningún tipo de condición mínima, que se supone que estamos en el siglo XXI. Por desgracia, los responsables de las ETTs, y lo digo sinceramente desde el corazón, es el Partido Socialista y es el Partido Popular. Entonces, me parece muy bien la postura que ambos dos plantean aquí, pero también hágasela llegar con esa coherencia que deberían tener a sus respectivos. Porque lo que no se puede venir aquí es ahora a votar una moción donde se denuncia la práctica de las empresas de trabajo temporal,
Y sin embargo, cuando hay una huelga general, nos posicionamos del lado de lo que hacen la patronal, del lado de lo que representan las CTTs. Y eso no es más que la explotación del siglo XXI. Muy bien, muchas gracias, señor Antonio. Sí, dábamos por hecho, porque ya en algún momento en este plenario se había aprobado alguna moción similar, no referida al campo, pero sí de la creación de las CTTs, puesto que, como decía Valentina, hay que hacer la referencia de qué hacen estas empresas, cuándo nacen, por qué existen y por qué triplican las que teóricamente oficiales y que deberían de ser el servicio público de empleo a través del cual se gestionaran todos los trabajos en este Estado. Y es verdad que hablar de las CTT supone una primera huelga general, porque fue una primera movilización contra un sistema de trabajo, contra la precarización del trabajo en este país, y fue introducida por el Partido Socialista. Eso es historia real. Problema que cuando el Partido Socialista abre una ventanita, el Partido Popular abre 50 balcones alrededor. Claro. Y ahora resulta que, por ejemplo, en este país, triplicamos las empresas, las CTTs, triplican la oferta de servicio público que pueda gestionar el INEM o el SERVEF. ¿Y en qué se han convertido? Pues lo que seguramente nuestros padres y abuelos y abuelas y madres sufrieron hace unos 30 o 40 años. El jornalero de la plaza se ha convertido ahora en el servidor de la empresa de trabajo temporal. El mismo sistema. Que además se acrecienta con la, lógicamente, se alimenta, retroalimenta de mala manera, pues con la cantidad de millones de parados que tenemos en este país. Si nosotros, lógicamente, estamos en contra, lo que habría que plantearse son leyes, normas, que limitaran el poder de estas CTTs, que ampliaran el servicio de los servicios públicos de empleo, y así eliminaríamos, lógicamente, todo este sistema de jornales y de desprecio y de semiesclavitud que se decía en la moción hacia los trabajadores y trabajadoras de nuestro país. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Andrés. Faré referència. Presentem la moció el 14 de novembre del 2012, ja fa més d'un any i mig, en el qual fem referència a lo mateix que fa referència. La nostra moció era un poc més àmplia, però vostès no se cuidaren ni en esmenar-la, ni en proposar que estaven d'acord, inclús una de les peticions que fa Espanya 2000 en aquest moment és que se ponga freno a la especulació entre productor i comerci, ja que el libre mercado impuesto por el Partido Popular ha traído pérdidas considerables para los intereses del productor español y valenciano. Es que ustedes no se molestaron ni en esmenar, ni en presentar una enmienda en relación, mire, pues de las cuatro propuestas que haces, estas dos nos gustan, podríamos quitar la tercera y tal. Eso se llama política destructiva, porque debería dar igual el color de un partido que sea cuando hace una propuesta que va en la línea de mejorar las condiciones laborales del español, del valenciano en este caso, y cuando va en la línea de reforzar la posición del trabajador frente a las patronales, como usted bien dice, o frente a las empresas de trabajo temporal. Que las empresas de TTT solo asuman el 25% de las contrataciones. Ustedes no se molestaron ni en debatirlo. Votaron en contra porque la diferencia que nos lleva hoy aquí es que la moción suya la presenta Izquierda Unida y esta la presentó España 2000 el 14 de noviembre del 2012. Y ustedes votaron en contra. Entonces, claro, habría que plantearse qué tipo de política quieren practicar ustedes. ¿Quieren practicar la política constructiva de mejorar las condiciones de nuestros vecinos, de nuestros compatriotas, o por el contrario, quieren rivalizarse con partidos que ustedes opinan que no deberían de estar aquí y que sus propuestas sean buenas o malas para los intereses de nuestros vecinos, las van a votar en contra?
plantéese qué tipo de política quieren hacer y a partir de ahí. Ahora yo, bien, como es una moción que va en la línea de la que presentamos nosotros hace dos años y se presentó hace unos meses en Diputación, nosotros vamos a votarla a favor, pero no porque la haya presentado Izquierda Unida o Perico el de los Palotes. La votaremos a favor porque creemos que es injusto el trato que está ejerciendo la CTT sobre los trabajadores y creemos que se tienen que tomar medidas inmediatamente. Y votaremos a favor, la presente quien la presente. La presente las empresas. Son convicciones y política constructiva. Gracias. Muy bien, muchas gracias, señor Iván. Gracias. Comentaba el señor Mateos que queda muy bien ser coherentes en el plenario y no hay que transmitir estas cosas a la parte superior del partido. Mire, yo he hecho vagas contra el meu partido, cuando he hecho cosas que no me han agradado, cuando va a aprobar el artículo 135 de la Constitución, cuando en el año 89-90 se implantaron las primeras CTTs, porque tiene que ser coherente. Es decir, y antes que político, soy persona. Y como persona no me agrada que los meus semblants, los meus semejants, le hacen cosas que no me agradaría que me hicieran a mí. Per tant, la coherencia es, pase lo que pase, mane qui mane, si no es beneficio per a un treballador, no es per a mí. Per tant, el recolzaré. Y lo digo igual así en este plenari, que lo digo en un congrés del partido, o tenga que ir a me da la gana. Porque para eso soy lliure. Porque antes que político, soy ciudad de silla y soy persona. Per tant, yo soy coherente y mis compañeros son coherentes en lo que pensem. Que sé que de vegades d'altas o no plega o no se fa, ni han altres interessos, evidentemente. Si no funciona la política, pero es que el seu partit funciona igual, li pasa lo mateix. Ara resulta que té una trampa de 3,5 milions d'euros en un banc. A que a vostè no li agrada això? Evidentment. Claro que no. Sí, Bankia li deu al seu partit, li ha fet un crèdit nou perquè era insolvent, una història rara. És que funciona amb aixina. És d'un poble molt boig en la cara. Parlem amb la gent i de més. És d'ahir dalt, tenen aquest rotllo diferent. Per tant, si així som coherents tots i estem d'acord, no hi ha cap de problema en aprendre aquest tipus d'acords. Presenta Espanya 2000, presenta Esverge o presenta qui siga. Si la cosa té trellat i està dins d'un ordre democràtic, perfecte. Quan no s'aproven coses d'Espanya 2000? Bueno, ara ja s'ha suavitzat el to i nosaltres de fet n'hem recolzat moltes, però al principi sempre venia el tinte racista, el tinte compatriota, el tinte tal. Ells han suavitzat aquesta situació i, escolta, si la cosa és interessant, perquè no n'hi ha que aprovar-la? Claro que sí, però vinga de qui vinga. Per tant, sentit comú en este plenari n'hi ha. Llàstima que els governants de tots els nostres partits per allà en tinguin menys, però bueno, això ja és una cosa que no podem solventar. Moltes gràcies. Bé, doncs passem a la votació a favor de la proposta. Bé, unanimitat. Doncs passem al punt número 2.5, que és una proposta d'acord, referèndum per a decidir entre monarquia i república com a forma d'estat. Una proposta d'Esquerra Unida. Senyor secretari. La proposta d'acord diu així. Primer, instar del Govern central la convocatòria d'un referèndum d'acord amb allò establert en l'article 92 de la Constitució espanyola, al qual la ciutadania decidisca com a forma de l'Estat espanyol entre la monarquia i la república. En el cas que en el referèndum guanyés democràticament l'opció republicana, les Corts Generals hauran de posar en marxa el procediment de reforma constitucional en aquest sentit de conformitat a l'article 168 de la pròpia Constitució espanyola. Molt bé, moltes gràcies. Intervenció, senyor Melero. Bueno, esta moció l'hauríem d'haver discutit ja fa un mes. Ara ve aquest plenari quan les coses ja estan fetes de la manera que s'han fet. Fins i tot tenim ja la xapussa express, el Real Decreto Xapussa Express per a la inviolabilitat per primera vegada en la història d'Europa d'un cap d'estat que ja no és cap d'estat. Això no se dona en ningú altre lloc del món occidental, excepte així. Això ho feren de tapadillo, a pressa correguda, perquè se veu que n'hi ha moltes coses que li preocupen a les cap d'estat, de les quals ha de ser inviolable i irresponsable, i que denota que en este país, com tot el món sap, no tots som iguals davant de la llei. Tant és així que en el Real Decreto Chapuza Express d'inviolabilitat i responsabilitat i de més del cap d'estat,
S'inclou també ara a la reina, una circumstància, a l'exreina, a Sofia de Grècia, que es dona la curiositat que abans sí que era responsable davant la llei. I una volta que deixa de ser reina consorte, ara resulta que ja no és responsable davant la llei. O sigui, coses que són deberes difícilment comprensibles. Nosaltres, evidentment, no ens agrada la monarquia. Ja no ens agrada la monarquia perquè ens sembla un anacronisme. No entenem com una persona pot ser el cap d'estat d'un estat, en aquest cas l'espanyol, simplement perquè porta un cognom i perquè s'abuelo matava més gent que un altre, perquè el fill al cap, s'abuelo, bueno, no, s'abuelo, el bisabuelo, el tatarabuelo, tota la ristra de personatges, no?, que els valencians especialment han tingut que patir, no?, començant per el Felip V, no?, aquell d'infaust nom i record per als valencians que li va pegar foc a Xàtiva i va quedar més ample que llarg, que a més estava tarat, no?, estava loco, com reconeixen tots els llibres d'història, i que és un dels avantpassats d'aquest cap d'estat. En definitiva, un despropòsit tot plegat que, arribat el moment en el que aquesta senyora abdica per voluntat pròpia, sense que ningú li ho hagi manat, els ciutadans de l'estat espanyol no tinguem la possibilitat de triar entre monarquia i república. Però és que ja no se tracta de triar entre monarquia i república. Així, de lo que estàvem parlant és de democràcia sí o democràcia no. De si podem votar i decidir o no podem votar i decidir. I no ens han deixat votar ni decidir als espanyols. I als valencians tampoc. A mi, per exemple, no m'han deixat decidir si vull o no vull que això sigui una monarquia, una república. No puc. No puc fer-ho. Nosaltres saben que postulem per el nacionalisme valencià i saben que postulem per, dins del nostre partit, algunes persones per una república federal, solidària i de més. Depèn, això ho diu vostè, això ho diu vostè. Vostè espanyolista i europeista, jo què sé, això són tots els cistes que vostès posen ahí darrere, no? I el que no podem entendre és la deriva a la que ha entrat aquest estat en no deixar votar. Votar és una de les coses més sanes que n'hi ha. Deixar parlar a la ciutadania és una prova de salut democràtica. I el que es va provar amb tot el procés este que s'ha fet no és una altra cosa, no és una altra cosa que provar l'estat de descomposició en el que se troba l'estat espanyol, un estat de descomposició que ens ha portat a ser un país amb el 30% d'atur i un lloc on moren ja pràcticament més persones que naixen. O sigui, el desficaci total i absolut i el fracàs d'una societat. Per a més inri, tenim que aguantar que el nou cap d'estat que ens han imposat sense preguntar-nos li diguen Felip VI. Parlava abans del Felip V, doncs este és el Felip VI. No se tallen ni un duro. Estos borbons no se tallen ni un duro. Nosaltres demanem a este Felip VI que faci com son pare, que abdique, i així anar a poder fer un referèndum per a veure si volem monarquia i república. No us pareix? Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Cuando los ciudadanos y ciudadanas de un Estado no pueden elegir al jefe del Estado de su propio país, es que algo falla. Estaremos en un Estado legalmente democrático, pero estamos en un Estado con un déficit democrático importante. Que mis hijos o los hijos de mis hijos o los vecinos y sus hijos nunca puedan llegar a ser el jefe de este Estado, es una aberración política que tendríamos que eliminar inmediatamente. Y lo podremos llamar monarquía, república o Cochabamba, y en cada sitio lo llamarán de la manera que les dé la gana. Lo que es absurdo
es que la representación máxima de quien a mí me representa como ciudadano en mi país, yo no lo haya elegido. Es más, yo no lo pueda denunciar, yo no lo pueda revocar y me lo tenga que tragar. Luego estamos en un país democrático, porque así dicen las leyes que son, y podemos jugar con las palabras, pero con un déficit de democracia importante. Si los ciudadanos de este país elegimos a todos nuestros representantes en cualquier tipo de administración, alcaldías, ayuntamientos, presidentes de gobierno, en comunidades o en el Estado, lo que sería de pura lógica, sin entrar en si es mejor, si es peor, de qué color, de qué no color, sino aquello que los ciudadanos deciden en cada momento, pudiesen elegir. Lo que no tiene ningún sentido es que hayamos pasado de caudillo por la gracia de Dios a monarca por herencia de sangre. ¿Por qué no se utiliza el mismo sistema para las alcaldías de los pueblos? Y que el alcalde padre delegue en alcalde hijo y el alcalde hijo en alcalde nieto, alcaldes masculino, porque además nuestra Constitución es sexista. Todos los ciudadanos y ciudadanas somos iguales ante, o tenemos igualdad, iba a decir ante la ley, que mentira, pero bueno, somos iguales, menos unos, que son más iguales que otros en caso de ser machos. Es decir, que además tenemos una Constitución machista. Por lo tanto, sin entrar en más disquisiciones, si es mejor o es peor, si la República es de derecha, si es de izquierda, si nos beneficia, nos perjudica, si ha de ser por 4 años, por 5, qué tipo de gobierno. Eso ya lo decidiremos. Lo mismo que ciudadanos, qué alcalde queremos que nos gobierne, qué gobierno queremos municipal, qué presidencia de gobierno queremos. Lo que tendríamos que elegir entre los 40 millones de españoles y españolas es que su representación máxima, el jefe del Estado, no se elija por una noche de amor entre un rey y una reina y nos salga o le salga a ellos bien, sino que podamos decidirlo todos cada 4 o cada 5 años y poder votarlo en unas elecciones para que a mí me represente. Por lo tanto, el monarca será mucho monarca, pero a mí no me representa en absoluto. Muchas gracias, señor Andrés. Sí. Tenim damunt de la taula una proposta per a que se realitzi un referèndum o per a que se vote i se inste per a que se vote un referèndum per a decidir si és monarquia o és república. No s'ha vengut en una moció demanant que se fique lletra a l'himne d'Espanya per a que consolide la nació, per a que se faci una declaració oberta d'unitat en tota la nació espanyola. En fi, s'ha demanat que a veure si d'alguna manera el poble espanyol pot dividir-se davant de la situació de fragmentació i força o poder de les forces independentistes al nostre país. En fi, se tira un colp d'apoyo més, pensem, en esta proposta a tot això. Nosaltres no som especialment monàrquics, som més bé republicans. No pensem que el jefe de l'Estat espanyol estiga per a complir només alguns cometuts en concret, sense tindre ningú tipus de poder dins de la política nacional i que sols siga una figura representativa. I que damunt ens costa tots aquests dinerals. I que damunt la família aprofite la seva situació per a corrompir-se. Però nosaltres marquem una diferència entre allò que intenten aquells que demanen la república assemejar-se a Europa, no? A la república italiana, a la república francesa. Així tenim que anar molt de compte en què desperta una república en Espanya. Perquè acte seguit, que despertes una república en Espanya, els més identificats serien, per exemple, Esquerra Republicana de Catalunya, que és un grup ultraradical que està intentant muntar un exèrcit independent dins de Catalunya i que
A dia d'avui estan en negociacions en Convergència i Unió per a vendre la Monumental de Barcelona al món islàmic i muntar una mesquita. Per tant, sí, sí, això així té les notícies ja i en molts diaris digitals. Sí, Déu, però, sí, però ho negocien ells i ho accepten, tot i que si farem un referèndum, possiblement la majoria dels catalans votarien en contra. Per lo que me diu el meu company, pues, claro, pues, votem República, votem també, si volem, mesquites en Espanya, si volem mesquites en Silla, si ho fem per firmes i ho fem per votació, possiblement pues, se trobem en moltes sorpreses. La bandera republicana, perquè no fan menció, quan parlen de república, la primera república en Espanya tenia la bandera, la que coneguem com la roja i gualda. Era una bandera roja per les seues dues parts finals, damunt i baix, i groga en el mig. Quan vostès parlen de república, jo entenc que ja parlen d'un canvi inclús de bandera, una tricolor. I deuen de saber tots els veïns de Silla, o per lo menos els que estiguen veient el plenari, que la bandera tricolor és una representació d'enfrontament històric entre espanyols. I no vaig a fer al·lusió a lo que segué la desastrosa guerra en el nostre país, a la qual molts de nosaltres pues, pillarien en aquelles familiars en els dos bandos, però que les nostres generacions pues, pràcticament el que volem és tirar terra per el mig i passar aquesta pàgina i no estar despertant antigues expectatives, antigues tal, que l'únic que ens portarien pues, és l'enfrontament. Pues, la bandera tricolor és símbol d'enfrontament entre espanyols, entre tots aquells que se denominaren els comuneros de Castilla i que s'enfrontaven o que buscaven l'enfrontament directe contra les comunitats o les zones d'Aragó i del Mediterrani. Per tant, i per a marcar la nostra postura, podríem votar a favor de la República, ja que no tenim ninguna simpatia per la nostra monarquia, però no alentarem ni col·laborarem en ningú moment, uno, contra el tipus de gastos que vostès proposen, perquè saben que fer un referèndum d'aquesta magnitud no se faria en 1 milió i 2 d'euros, costaria molts milions d'euros, i tant que parlen d'acció social, doncs destinem aquests diners, per a això, per a acció social, que és el que fa falta. Tant que parlen vostès de prioritats, prioritzem. És prioritari gastar-se una milionada d'euros? És prioritari gastar-se una milionada d'euros votant un referèndum monarquia o república? O és prioritari gastar-se aquesta milionada d'euros en acció social per a aquest paro juvenil que supera el 56% i per a aquestes famílies que són ja un 25% que estan en l'umbral de la pobresa? Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Bé, el primer que tinc que manifestar és que aquests regidors i aquest partit socialista té la república en l'ADN. Són 137 anys d'història i sempre ha caigut de la república. Però clar, ara ens trobem una disjuntiva amb la que planteja aquesta moció, no? És a dir, referèndum per a decidir entre república i monarquia. Està molt bé, perfecte. Clar, què millor que puguin elegir cada ciutadà qui és el jefe del seu estat? Això és molt bonico. Però conforme se planteja aquest model d'estat nou, que és una república, a Xina, va ser inviable. Sabem la monarquia que tenim, però sabem la república que necessitem? Perquè així no se parla de ningú model republicà. Què anem a tindre? Un model federal, com el tenen els alemans en el Länder? Anem a tindre un model federal com els Estats Units, on cada estat determina, inclús si mata o no mata una persona de forma legal perquè té pena de mort o no? O anem a tindre una república com la italiana o la francesa, que són centralitzades? Què me va costar la república si soc valencià? Tindré un concert com els que tenen els bascos o estaré infravalorat com estic ara? O infrafinanciat? Què va passar en aquest model? Com serem aquells territoris diferents que hem format part de la república?
quin és el paper del cap de l'Estat? Va tindre potestat de veto? Va representar només a un símbol com està fent el rei? O va tindre realment un poder d'execució directe i real? Com funcionarà el govern central? O no hi haurà govern central? Seran governs autonòmics dirigits per cada comunitat autònoma? Quina serà la bandera o l'himne? I la Constitució que té que dir d'això? Que són preguntes de molt de calat com per a dir república sí, república no. Anem a veure. Una república és un govern del poble. Per una república es tracta, pot ser qualsevol cosa. Des de la República de Corea del Nord, on hi ha una dinastia quasi com la monarquia que va passant de pares a fills, a una república avançada com pugui ser l'alemana, o la república dels Estats Units, o la república francesa, o la república italiana. Però abans de triar entre una cosa i altra, a la gent tenim que donar-li el model de república que volem. És que són republicans, se tenen que ficar d'acord i dir, este és el model de república. Aixina volen que sigui l'estat espanyol, en aquestes condicions. Però és que és tan obert i tan vast que un referèndum ara crearia una confusió total i absoluta. Busqué l'oportunitat perquè ha abdicat Felipe, o sigui, el rei Juan Carlos i ha abdicat en el fill. Però és que això és intranscendent. Això s'hauria pogut fer fa 10 anys, s'hauria pogut fer l'any passat o se pot fer d'ací dos. I el principal, conforme està el país avui en dia, econòmicament, 50% de paro juvenil, 25% de paro en general, gent major que ja no troba recursos, prestacions que s'estan esgotant i demés, vosaltres cregueu que a la gent li importa molt la república o no li importa? O sigui, per què tenim que fer-ho quan la gent està més mal i no s'ha fet aquests plantejaments quan la gent estava bé? Quan la gent té educació, té cultura, té recursos i té capacitat per a decidir. Per què no se fa en aquest moment i se planteja ara? Perquè abdicat el rei en nom del fill? Això és intranscendent. D'ací 3 anys se pot fer perfectament aquest referèndum. O se podia haver plantejat fa 5 anys, quan les coses anaven tan bé. Per tant, a favor de la república sí, però no de la república, sinó d'una república concreta, que té que estar definida, ficar negre sobre blanc i que la gent sàpiga quan li xisca una república si va ser millor que el que té ara. Perquè si no és millor, la gent no va votar. I ens creiem que tota la gent és republicana i a lo millor més pràctica del que apareix. Per tant, tots els que creguen que siguin republicans hem de ficar d'acord en un model, plantejar-lo i que la gent elegisca en llibertat. Si se perd, s'ha perdut, i si no se perd, doncs, excel·lent. I segon, un canvi d'estat, un canvi de model d'estat, com és una república, no pot ser aprovat per només el 59%, perquè això està abocat al fracàs. Té que ser el poble qui ho demana i els polítics qui dirigisquen. Però una república aprovada pel 59% està condenada al fracàs, perquè a la mínima, tornarà a canviar un altre que bordarà la monarquia i la tornarà a imposar pel 59%. Si és millor el model de la república, n'hi ha que convèncer la gent que és de veres i n'hi ha que plantejar-li alternatives clares i que puga comparar. Jo crec que si la gent compara poder tirar el cap de l'Estat i unes relacions noves entre els territoris espanyols, entre les relacions exteriors i la representació de la nostra màxima figura, que ha de ser el president de la república, doncs possiblement es convencerem. Però així, en aquestes fórmules, sempre és la bandera, l'himne, la guerra civil, la dreta i l'esquerra, amunt i avall. Les repúbliques no tenen ideologies. Les repúbliques són de dretes i d'esquerres. Tenen ciutadans i tenen països. I la millor forma de fer això és consensuant-ho i treballant-ho, no plantejant-ho a la mínima oportunitat que una abdicació casual ha proporcionat. Moltes gràcies, senyor Alfonso. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Valentín, el Partit Popular va votar en contra d'esta moció perquè, com bé ha dit el senyor Ivan, vostès no defineixen quin model de república volen, quina alternativa volen, i ja en un primer lloc. A més, també pensem que realment parlar d'aquests temes, d'obrir un debat de la república, considerem que no és el moment per a fer-ho. Per què? Pues perquè el que n'hi ha que fer és ficar-se tots a treballar per treure la gent del paro. I una vegada que tot el món estigui treballant, ja ens ficarem a plantejar-nos quin model d'estat volem. Creiem que no és el moment per a parlar d'aquestes coses. Gràcies. Molt bé, senyor Valentín. Bé, senyor Alfonso, no me sorprende la postura del Partit Popular, no? Però bueno, la de otros que la llevan en l'ADN, pues la verdad que sí.
Vamos a ver, es el argumento de siempre, dejemos la democracia a un lado porque tenemos problemas más importantes. Dejemos de tener que elegir democráticamente a nuestro jefe de Estado porque tenemos un ser supremo, tocado por la gracia de Dios, que en su dinastía permite que sea el jefe de Estado. Y total, para lo que hace, ¿para qué vamos a ir, ¿no? ¿Para qué vamos a tener que votar? Pues mire, la democracia es darle la voz al pueblo y que el pueblo pueda votar. El problema a lo mejor es que algunos no se pueden permitir que el pueblo exprese su opinión. Porque a lo mejor expresar su opinión en un referéndum, incluso si saliese la monarquía con un 60% de apoyo, saldría más tocada la monarquía que si saliese la república con un 51%, señor Iván. Y evidentemente, aquí hay unos principios básicos que o nos los creemos o no nos los creemos. O sea, no es cuestión de ADN. Eso hay algunos todavía que piensan que existe una raza suprema o cosas de estas, pero nosotros no. Es cuestión de si nos creemos determinados principios básicos de funcionamiento de la democracia. Y si nosotros decimos que hay un principio básico de igualdad, que todos son iguales ante la ley, a mí no me sirve ningún argumento para que me digan que yo tengo un jefe de Estado que no puedo elegir, que no le puedo pedir responsabilidad política ni responsabilidad ante la ley, y que esa persona la tengo que estar soportando durante el resto de mi vida o su vida. Porque el sufragio universal lo que permite es que la gente pueda decidir libremente lo que cada uno quiere en cada momento. Y eso, por mucho que se nos quiera vender, no fue lo que pasó cuando se nos hizo votar la Constitución española. Porque en aquel momento en este país no había libertad y mucha gente prefería una falsa o una pseudodemocracia con falta o con errores de imperfección en su funcionamiento antes de volver a salir a la calle a exigir una república. Y eso lo hizo el Partido Comunista en su momento, con todas las contradicciones que supuso cuando se tuvo que votar el referéndum de la Constitución. Pero creo que ya ha pasado tiempo más que suficiente para que aquí, señor Iván, vengamos con las amenazas de entre la izquierda y la derecha y que vengamos a recordar lo que es la guerra civil. Solamente estamos pidiendo que la gente vote libremente. ¿Qué miedo hay a que el pueblo pueda decidir? Porque nosotros no somos ni juancarlistas ni felipistas, somos gente que lo que queremos es que se pueda votar. Igual que entendemos que el alcalde es elegido democráticamente en el municipio de Silla. Y nos podrá gustar más o menos el resultado, pero le pediría, por favor, un poco de respeto y que no me interrumpa, ¿vale? Entonces, mi alcalde es elegido democráticamente. ¿Cuánto tiempo llevo, señor alcalde? No. Entonces, simplemente es una cuestión de funcionamiento y de si nos creemos los principios básicos de funcionamiento de un país avanzado. Ni más ni menos. Muchas gracias, señor Melero. Se miren cosas que me sorprenden y me divertixen molt, pero lo que no me divertix en absolut es no poder votar. Eso no me divertix en absolut. Y no me divertix en absolut que me preguen per tonto y que me digan, no, es que ahora no es el momento, es que primer ni ha que arreglar lo del paro. El paro no se va a arreglar hasta así el 2030, si ya ho ha dit el FMI, el FMO, el banco de no sé qué y el banco de no sé cuántos. Si això no n'hi ha Déu que ho arregle, si això està podrit hasta les tranques i per culpa justament d'una sèrie de persones que al voltant d'un règim, en aquest cas encapçalat per un senyor, el senyor Juan Carlos I, s'han fet d'or, li ha empescat la cartera al poble espanyol i ja està, i s'ha quedat tots en el cul a l'aire i així estan tots més amples que llargs. I ara que arriba el moment, diu, a veure, li agrada a vostè el que li han fet o com està l'assumpte? Diu, no, vostè ara no pot votar, perquè és que ara hem d'arreglar que durant 30 anys hem estat fent-nos multimilionaris i ara no toca, ara no toca.
ara no toca. Algú me pot explicar a mi un misteri, perquè estar en misteri, si això com es diu, el de Fàtima i tot això que s'estudia en el Vaticano, en teoria, i anem a fer un conte simple, ¿vale? Si el pressupost de l'Estat espanyol li donava 8 milions d'euros, i vaig a ser generós, perquè no eren sempre 8 milions d'euros, era últimament, però vaig a ficar 8 milions d'euros des del primer dia que entra este home a ser rei, 8 milions d'euros. Per 30 anys, 8 per 3, 24, 240 milions d'euros. Anem a suposar que este home ho estalvia tot, perquè quan li paguem el cotxe, la casa, tot el rotllo, a banda de 8 milions d'euros, ho estalvia tot. D'on ha tret este home la fortuna de 2.500 milions d'euros si se suposa que només que se dedicava a ser cap de l'Estat espanyol? Això és un misteri, no? Perquè se suposa que això no tenia una altra feina, ni podia fer negoci ni res. Pues sí, són les coses que al final a uno li solivianten i li se queda cara pues, això de riure'm, perquè què vaig a fer? Plorar. Què vaig a fer? Plorar. Això és el que no se pot aguantar. I això és el que, per H o per B, els ciutadans d'aquest estat, que no estan tontos, s'acabaran carregant el règim que s'han portat a la situació actual i que este home se tira a la pera 2.500 milions d'euros sense que sapiguem nosaltres en què s'ha tirat, en què, de què, de què, d'on. Nosaltres, la veritat, no volem entrar en el tema democràcia, república, monarquia, volem entrar en el moll de l'os. El moll de l'os és democràcia sí o democràcia no. I nosaltres apostem per democràcia sí. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Nosotros nos reiteramos en que no podemos vivir en un estado, bueno, vivimos, pero no podemos mantener este tipo de estado sin criticarlo, en el que pasamos de una dictadura del caudillo por la gracia de Dios al monarca por herencia de sangre. Y que los ciudadanos nunca tengamos derechos porque nunca es el momento. Y tenía usted que haber traído la Constitución republicana, señor Valentín. El tocho, con la propuesta republicana de qué va a ser este país. No lo hace nadie en este país y aquí teníamos que traer para debatir en 5 minutos en este plenario cuál es la Constitución republicana que queremos para España. Pues mire, yo la misma que quiere el PSOE. Un Estado republicano asimétrico. El mismo que el PSOE está pregonando por ahí. Mira, yo me conformo con ese. Por lo tanto, no nos pregunte a los que estamos de acuerdo. Pues no, mira, el Estado republicano que el PSOE está planteando que quiere hacer en este Estado. Porque como el follón que dicen que hay allá en Cataluña con su derecho a decidir y que si nos vamos no nos vamos, y ahora nos inventamos esto del Estado republicano simétrico, ese, mira, a ese me apunto yo. Y después le ponen ustedes el color a la bandera que quieran, el himno de los pajaritos que quieran, si me da igual. Lo único que queremos es que los ciudadanos de este país podamos elegir a nuestro jefe de Estado. Y si no nos interesa, cada 5 años cambiaremos. Porque, por poner 2 ejemplos en teoría política distinta, Sarkozy fue 4 días, ha ido a los tribunales, jefe de Estado, de derechas. El señor Clinton, de derechas americana, izquierda europea, hace unos cuantos años más también, república. Esos personajes estaban en cuestión judicial y no se ha puesto en tela de juicio la república. Aquí nos llevamos a la infanta a un tribunal de primera instancia y la monarquía tiembla de tal manera que produce una abdicación. Es decir, qué bien asentada tendremos el sistema en este país que una simple imputación es capaz de hacer temblar una monarquía. Y entonces nos da exactamente igual. Los ciudadanos de este país, igual que eligen a sus concejales para sus alcaldías, igual que eligen a sus diputados para sus presidencias de gobierno, tienen el derecho a poder elegir a su jefe de Estado. Y los momentos los decidimos los ciudadanos, o los deciden ustedes gobernando. ¿Era el momento de subir las tasas judiciales con tanto paro? ¿Era el momento de cambiar la ley de la educación? ¿Era el momento de suprimir las ayudas a la dependencia? ¿Es el momento que están ustedes planteando de rebajar incluso el salario mínimo? Es decir, ese es el momento, eso es lo que los ciudadanos queremos. ¿Era el momento cuando ustedes, PP y PSOE, se ponen de acuerdo para modificar la Constitución y decir que los bancos primero y los ciudadanos detrás? Luego dejémonos de historias y que los ciudadanos podamos decidir qué es lo que nosotros queremos decidir, que es votar
a nuestro jefe de Estado. Muchas gracias. Señor Andrés. Señor alcalde, intervendré yo en el seu permís. Ah, sí, señor Alejandro. En primer lugar, felicitar al compañero de la oposición, Iván Cuenca, por su excelente intervención anterior, a la cual no podemos hacer otra cosa más que sumarnos. Señor Valentín, ahora yo le digo a usted. Usted no está pidiendo aquí la República. Usted pide que haya un referéndum en el cual el pueblo decida. Es necesario y se tiene que hacer y se hará. Puede ser que tarde un año, puede ser que tarde 12, puede ser que tarde 30. Ahora bien, en el contenido de lo que usted trae, faltan cosas. Hay que hacer un referéndum, sí. Un referéndum es caro, muy caro. Podía haber traído que se integrara el referéndum dentro de otro tipo de elecciones, por ejemplo, en unas elecciones municipales, en unas europeas. Se pone una urna de más donde el pueblo ya decide si quiere un sistema de república, si quiere un sistema de monarquía. Luego, el término de la república es un término muy amplio, muy amplio. Debería especificar luego también el tipo de república, como la república. Nosotros lo que no consentiríamos nunca es un Estado federal, porque España está consolidada, España está unida. Federarla sería como destruirla, cuando el sistema federal es una involución. El sistema federal se realiza en Alemania y en otros muchos países por el hecho de que son pequeñas ciudades-estados que se federan para crear una nación grande. Lo que no vamos a hacer en España es que ya tenemos la nación fuerte y grande, dividirla en un Estado federal, como sería el caso que pedía, creo que ha sido portavoz del Bloc y por la línea federalista que lleva también el Partido Socialista. Entonces, lo que yo quiero que usted sepa en el fondo, nosotros, aun apoyando, queremos que se realice este referéndum, nos vamos a abstener en esta votación por la forma. Faltan muchas cosas. Ha sido muy ambiguo en su petición. Petición necesaria, pero demasiado dejada a interpretaciones, demasiado ambigua. Hay que especificar más. Estamos, el Estado que hay sí que está consolidado, faltaría una letra en el himno, pero por lo demás es un Estado que está fuerte, está sólido, independientemente que no sobre el rey. A mi entender, sobra el rey, sobra la familia real y se tendrían que ir. No habría que hacer como en los estados bolcheviques lo que pasó. No, se tendrían que ir de buenas maneras, pero se tendrían que ir. Y esto se hará, usted lo ha propuesto y aquí algún día se acabará por hacer. Vale, pues termino ya la intervención. Gracias. Muy bien, muchas gracias, señor Iván. Gracias, señor alcalde. Bien, yo realmente supongo que la gente no ha calado lo que yo ha explicado, es decir, estem a favor d'un referèndum perquè el poble determini si vol una república o una monarquia. Això és evident i vital. El Partit Socialista està d'acord. Però, ojo, és que la república que vol Valentina potser no és la que vull jo. I la república que vol Melero no és la república que vull jo. I la república que vol Espanya 2000 no és la república que vol el Partit Popular. Si vol república, no ho sé. És a dir, tot se basa en la república en què el poble pugui triar a la persona que representa la jefatura de l'Estat? Això és la república, això és mentira. I ho dic categòricament, això és mentira. Una república és una forma de relacionar-se els ciutadans d'un estat, de fer política, d'elegir els representants. Per cert, senyor Valentín, l'alcalde no el tria el poble, el triem els concejals. Se m'havia oblidat antes. Però és mentira que a aquestes altures en què coneguem el percal com va. Ara és quan volen el Partit Popular que la llista més votada sigui l'alcalde. Això sí que és tergiversar la democràcia. Continuant amb el que estava dient, la república que vostè planteja potser no és la que m'agrada a mi i hem de prendre un consens. La república és que la gent vota a qui representa l'Estat? Això és simplement la república? Això és fals i mentira. Els catalans volen una república diferent, els andalusos són altres, els valencians, com sempre, el que ens donen ja parar la galta, com sempre. Això no s'afeixina. Jo soc republicà i li ho dic i vull triar el cap de l'Estat, però el que vull és que em plantejo un model de república, perquè potser si la república que em toca és com la república de Corea del Nord, em quedo com estic. O si és com Venezuela, on està la meitat matant-se contra l'altra meitat, tampoc m'agradaria. Preferir l'alemana o la nord-americana. Inclús si m'apura la francesa, que és centralista. Però plantegem alguna cosa sobre què votar.
No se trata de poder tirar el cap de l'Estat y ya está. Mire, pues usted diría que la democracia es la democracia es libertad. Y la libertad se basa en la veritat de las cosas. Si la gent no li contes la veritat de lo que vols, no estàs donant-li democràcia. I això és la realitat. Vostè vol una república? Definisca-la. Jo vull que una altra la definirem. I entre tots intentem fer un model consensuat. Però així a cada un per el seu costat no l'anem a plegar a cap de lloc. I torno a reiterar, el xilca de l'Estat no és una república, és una forma de votar. Una república és una forma de relacionar-se els espanyols. I vostè no planteja res en aquest escrit. Per tant, nosaltres s'abstindrem, perquè som republicans i convençuts, perquè volem tirar el cap de l'Estat, però no volem fer-ho a qualsevol preu. Planteja el model i després parlarem. Moltes gràcies, senyor Alfonso. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Valentín, el Partit Popular s'hi va reafirmar en la seva postura, més que res també perquè és una proposta buida de contingut, no especifica ni el model que vol, ni no entra en cap mena de concreció. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Valentín. Bien, señor alcalde, vamos a ver, nosotros planteamos un referéndum y cada partido en ese referéndum llevará su modelo. Ustedes, si lo tienen tan claro, digan qué modelo tendrán en ese momento. O sea, un referéndum es cada partido presenta lo que considera que tiene que defender y cada uno que vote. O sea, no me vengan contándome milongas. Y faltará la verdad, señor Iván, es lo que usted acaba de decir antes con respecto a Izquierda Unida. Titular del Mundo, ¿eh? La entidad certifica que Izquierda Unida Federal está al corriente de pago con el préstamo de Bankia, 2,3 millones de euros. El problema es que nosotros pagamos unos intereses mayores que su partido y que el Partido Popular. Esa es la diferencia entre ustedes y nosotros, que a nosotros no nos lo financian. Y usted ha mentido y ha faltado la palabra. Y cuando yo digo que aquí al alcalde se le elige democráticamente, es que hay una serie de vecinos que van y votan un día concreto. Y luego el partido que tenga que salir, que salga. Pero lo que yo no puedo venir aquí es decir que yo tengo el ADN de la República, ¿eh? Y luego buscarme cualquier pretexto para al final defender y votar lo mismo que hace el Partido Popular. Esa es la incoherencia que tiene el Partido Socialista, que en determinados momentos, al final, su política de Estado, a fecha de hoy, es la misma que practica el Partido Popular. Y nosotros, cuando planteamos una república, lo defendemos abiertamente y ya está bien del discurso, que ya es más que pesado, de que España se rompe. Por favor, que ya hemos evolucionado. Cada uno tiene la libertad de presentar y defender lo que considero y que la gente decida libremente. Nosotros lo que planteamos aquí es una moción donde se le dice un referéndum, y un referéndum es votar una cosa concreta, y cada partido, que no será solamente el suyo, sino el mío o cualquier otro, y el Partido Popular, defenderán el modelo de Estado que tienen que defender. Por tanto, ¿qué consideran ustedes? ¿Que tengo que traer aquí 800 hojas con una propuesta concreta de modelo de Estado? Si al final hay un referéndum, cada uno que lo presente. El problema que tiene España 2000 es que la democracia le molesta. A España 2000 le molesta la democracia y ese es el problema que ustedes tienen. Ustedes se sentían a gusto con un régimen dictatorial que es el que ha puesto a este rey que ha abdicado. Y la abdicación no es casual. No es casual, señor Iván. La abdicación se produce porque el bipartidismo está tocado. Y si en las próximas elecciones el bipartidismo no tiene la mayoría, no se hubiese podido producir esa abdicación. Por eso la abdicación se produce de forma tan rápida. Molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? En contra? Abstenció? Bé, doncs passem al punt número 2.6, que és una proposta de reiteració del requeriment d'eliminació de barreres arquitectòniques en l'estació del ferrocarril. Senyor secretari, és una proposta d'Espanya 2000. La proposta d'acord diu així. Primer, exigir al Ministeri de Foment i de l'Administrador d'Infraestructures Ferroviàries, ADIF, l'execució dels treballs de condicionament de les andanes de l'estació del ferrocarril de Silla respecte a la plataforma extraïble d'accés del tren per les diferències entre alçària i separació. Segon, exigir al Ministeri de Foment i de l'ADIF
i del Consell de la Generalitat Valenciana l'execució dels treballs necessaris per a l'eliminació de les barreres arquitectòniques que actualment presenta l'estació de ferrocarril de Silla, les quals limiten i impossibiliten l'accés a les diferents andanes de l'estació a les persones amb mobilitat reduïda, la qual cosa suposa una notable limitació del dret d'aquest col·lectiu a l'accés digne a les xarxes públiques de comunicació. Tercer, traslladar aquest acord del Ministeri de Foment a la DIF i al Consell de la Generalitat Valenciana. Sí. En el torn d'intervencions per a una moció, jo intervendria l'últim. Correcte. Bueno, però el cas d'esta moció, com bé tots sabem, no és que ha sofrit un revés, sinó que al contrari, ha sofrit un adelant o una bonificació important, el qual se'ns informa mitjançant correu electrònic a tots que ja estan licitades les obres. Pues a mi m'agradaria en esta línia, perquè bueno, no vull fer-me meua esta moció l'han presentat tots els grups en el temps que correspon i en temps i forma que ha correspongut a cada un. Nosaltres també l'hem presentat, per tant crec que no dona debat, tot i que portàvem 2.000 i pico firmes també que havien fet els veïns, no dona debat ja perquè ja està licitat, que expliqui l'alcalde en quina situació es troba l'Ajuntament front a la licitació que ha fet a 10 empreses, i jo crec que sobraria, no? Bé, pues comentar-ho, bueno, crec que l'any passat, Valentí, crec que alguna vegada en el plenari no m'havies comentat com estava el tema, pues havia tingut diverses reunions en responsables d'ADIF, la cosa, com ho expliqui, en la comissió se va retrasar perquè durant l'any passat pues, lo que és Renfe s'havia dividit en diverses empreses i això ha fet que s'anaren passant la pilota uns altres el projecte, fins que finalment pues, el projecte pues, ja s'ha licitat finalment el dia 1 de juliol, se tragué a concurs el dia 23 de juliol se tancarà el període de presentació de sol·licitud d'instàncies per part de les empreses per a l'obra i el dia 12 d'agost, me pareix que és exactament el dia que obriran les pliques per a veure quina oferta és la millor per a iniciar les obres dels ascensors de l'estació. Aquesta obra pues, és en un preu de licitació d'un 1.700.000 euros més IVA, o sigui que sàpiguen els veïns que no estem parlant de 4 euros fer un ascensor. Entre IVA i tot ens pues, podem plantar en vora 2 milions d'euros el cost inicial d'aquestes obres. Entonces, esperem que una vegada licitat pues, la empresa es comenci el més possible i té un període d'obra aproximadament d'un any. O sigui que a veure si pues, a final del 2015 pues, les obres de l'ascensor pues, són una realitat. No sé si la deixem sobre la taula, passem a la votació. No sé. Sí, senyor Antoni. No és ninguna intervenció, simplement sí. És per a afegir-li que a partir d'ara, que ja està la licitació, sí seria convenient, perquè vostè l'acaba d'explicar, la partida econòmica és important, 1.700.000 euros, però la partida econòmica va per a dues coses. Per tant, el que sí seria convenient és que per part de l'Ajuntament estiguera a l'aguait de que la inversió efectiva per eliminar i per a facilitar la mobilitat fora la prioritària i no la reestructuració d'andens en la part de ferrocarril de Silla. És a dir, que no vaya a ser que se la fiquen doble. Vale? Esa és la idea. Molt bé. Bé, pues nada. Pues bueno, pues passem a assumptes no inclosos. Passem a assumptes no inclosos a l'ordre del dia. Si no tinc jo la... Bueno, sí, però primer són les 11:15 encara, els decrets van després dels assumptes no inclosos en l'ordre del dia. Si bé recorden, n'hi han dues propostes per al tema de les obres del Plan PIB. Una era sol·licitar la delegació de l'obra a Silla i les altres era el proposar pues, esa delegació que passi a la Junta de Govern en la participació de tots vostès quan s'hi traten la Junta de Govern els temes de les obres del Plan PIB. Senyor secretari. Parlarem de les obres del Plan PIB.
Entonces, sol·licitem la delegació de l'adjudicació, encara que els certificats d'obra i, per tant, la factura ho paga directament la Generalitat. Però per agilitzar el que és els tràmits, ho sol·licitem a l'Ajuntament, que ens diguin a l'Ajuntament el que és l'adjudicació de l'obra. Més a banda, perquè ve el mes d'agost, el ple de setembre se farà a final de setembre, després està el mes per agilitzar tot això i que els tràmits continuen d'un mode normal, de pas proposem sol·licitar aquesta delegació al ple a la Junta de Govern i fer-los partícips en Junta de Govern, invitar-vos a assistir quan se traten aquests temes. Això és el que parlarem en la comissió. Senyor secretari. La primera proposta fora de l'ordre del dia diu així. Primer, sol·licitar de la Conselleria d'Hisenda i Administracions Públiques la delegació a aquest Ajuntament de l'exercici de les competències per a l'execució de tots els projectes autoritzats a l'Ajuntament de Silla en el marc del Pla d'Inversió de la Generalitat Valenciana, que estan pendents d'executar, entenent que aquesta delegació comprèn tots els actes necessaris per a la contractació, direcció i control d'execució de totes les obres, tot corresponent a la Generalitat Valenciana al pagament efectiu de les certificacions una vegada aprovades. Aquesta petició de delegació afecta a les següents obres incloses al PIB per al municipi de Silla, pendents d'adjudicar hores d'ara. I està la relació d'obres pendents. Segon, traslladar aquest acord a la Conselleria d'Hisenda i Administracions Públiques de la Generalitat Valenciana i a l'Oficina Tècnica Municipal. I el segon punt diu així. Primer, aprovar condicionadament la delegació en la Junta de Govern local de l'aprovació dels plecs i de l'adjudicació del contracte d'execució del projecte acabament d'obres, instal·lacions i equipament multifuncional i els contractes accessoris que l'execució d'aquests treballs pogueren comportar. Aquest acord queda condicionat als següents extrems. 1. L'acord sol serà efectiu en el cas que la Conselleria d'Hisenda i Administracions Públiques de la Generalitat Valenciana aprova la delegació en aquest Ajuntament de la contractació i l'execució de les obres. 2. A les sessions de la Junta de Govern local en les que es tracta aquest assumpte, es convidarà a assistir a la totalitat dels regidors integrants de la corporació local. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions? Sí, senyor Antonio. Us pregunte. Sabem que cada subvenció que arriba per a projectes d'obres té unes característiques i uns criteris aplicables. En aquest cas, sabíem que en algunes subvencions, per exemple, en un projecte que estigués començat i no estigui acabat, no es podia invertir aquesta subvenció en aquest projecte encara que estigués acabat. Condicionava un poquet que fora de recursos propis i demés. En el PIB es permetia, ja que el PIB ja ve d'una modificació de projectes que anaven a uns llocs altres, que nosaltres també pensàvem que no era ètic continuar en els projectes inicials. Permetia el PIB haver abordat, si ho permetia, perquè podia en el multifuncional, si ha pogut fer. I jo, clar, jo alço una postura particular del nostre partit, que seria que nosaltres, en els diners restants, haurem destinat els diners a acabar allò que s'ha quedat a mitjan de fer per una mala previsió dels governs anteriors, però que, bueno, que al fi i al cap els beneficiaris finalistes van a ser els veïns i tots agarrar-los de la mà a inaugurar-ho. I per això, en fi, pensem que hauria d'haver sigut unes propostes més ètiques, creiem que algunes sí que estan encertades, altres no estan en la línia del que nosaltres haurem decidit. Jo només li dic una cosa, tots aquests projectes, el projecte de millora d'instal·lacions del poliesportiu, el pavelló, les pistes de tennis i tot això, remodelació integral del cementeri, accessibilitat dels edificis municipals, l'entorn del multifuncional, el multifuncional i sistemes d'eficiència energètica, això ho han portat al plenari i vostè ha votat a favor d'això. Si vostè
a favor o en contra, però així en el plenari, si vostè haguera fet alguna proposta, el resto de partits que votarem això li ho haguerem pogut considerar o no, però vostè així no aporta ninguna proposta. Ara no pot criticar, o sigui, la meva reflexió que li faig jo és que ara vostè no pot criticar algo que s'ha parlat així en el plenari quan vostè en el plenari no ho ha comentat. Senyor secretari, si m'enganya, la decisòria final per a aquests projectes s'executava en Junta de Govern local? No. O era necessari que s'aprovara per plenari? Bueno, que parla el secretari on s'ha aprovat això? Es va aprovar una vegada la modificació de les obres per Junta de Govern, després la Generalitat Valenciana va tornar a obrir un període per a tornar a modificar per segona vegada les obres objecte d'aquest pla i entonces se va passar per el ple esta segona vegada. De fet, encara tinguérem una modificació perquè així estava l'obra del camp de futbol i n'hi havia 280.000 euros en el projecte, que incorporarem a la remodelació de tot el que era la part vella del cementeri, de la façana i tot això, i després l'accessibilitat dels edificis municipals. Vostè, jo recordo que vostè proposa el tema de millorar l'asfalt per als carrers, però li comentarem que aquest tema ja tenim la subvenció concedida en la Diputació, i per tant, que si volia alguna altra proposta era que la proposara a banda de l'asfalt. Jo sí he manifestat moltes coses, però entre... Bueno, bé, de totes maneres passem a la ronda de... Però està vostè, senyor Valentín, que hablemos y que demos opciones. Sí, Andrés, esto no es un diálogo y usted tiene que mantener el respeto de los que estamos aquí esperando para intervenir. Usted tampoco es el moderador y entra de moderador. Perdone, pero no. Usted es el moderador de aquí. No. Es usted el moderador de aquí. No, va. Pues entonces, por favor. Entonces, deje que el moderador modere el debate, no lo modere usted, que se hace el alcalde. Quiere acabar el verano como alcalde. Pasem ya les intervencions. Jo crec que queda prou aclarat l'assunt. Senyora, ¿queréis intervenir o...? Ah, senyor Valentín. Ai, perdó, senyor Antonio. Sí, estem davant d'uns projectes de consens de tot el plenari. De tot el plenari. En el qual sí que és veritat que vostès ho presentaren en primera instància a partir de la Junta de Govern i que aquest plenari els tombà i al final arribarem a l'acord d'un altre plenari de modificar alguns i altres i al final projectar el que entre tots pensàvem era millor per al poble. Per tant, ningú problema en els projectes que tenim perquè són de tots i endavant. Quin és el problema que tenim? Que nosaltres pensem que estan prenent-nos el pèl. Nosaltres no se ho creguem de ninguna de les maneres i pensem que això és un brindis polític per a una campanya electoral. Claro. I nosaltres la pregunta que després voldríem que es la contestara, perquè suposa que vostès estarien molt contents, jo també ho estaria si haguera rebut aquestes coses, i molt preocupats de veure si és de veritat o no allò que passa, d'anar correguent-se, demanar-li explicació a qui envia la documentació per a dir-li, però això va de bo, això és una qüestió d'una partida de truc. I per què ho diguem això? Doncs perquè si mirem tots els dies els diaris, i no tenim més que mirar la premsa, que pensaven que inclús se podien avançar les eleccions en el nostre territori per la situació econòmica de desastre que n'hi ha i perquè això és un escàndol de factures i de coses no presentades i d'Europa que crida, no tenim un duro per a pegar a ningú i de sobte resulta que per a aquest poble que estem demanant-lo des de l'any 2009 a 6 mesos d'unes eleccions, 8 mesos d'unes eleccions, ahí tens, quasi 2 milions d'euros per a presumir. Quasi, per tirar per dalt, que no quede. Per tant, nosaltres pensem que estem quasi hasta una burla de cara al nostre poble. Per això voldríem que, si vostès tenen la capacitat d'assegurar-nos que aquests diners estan damunt de la taula. O estem parlant que hem canviat la partida d'esta a esta i a remanejar la partida per ahir a veure si entretenim el personal. L'altre és, i per què diguem això? Perquè és que en un dels documents per ahir, o llegint alguna cosa, diu que això ve d'un remanent que ha quedat positiu. I diu, mare meva, si no tenim per pagar res, si li devem a tot el món, com anem a tindre un remanent positiu? És veritat que pot ser un remanent positiu sobre el paper, un remanent de crèdit, d'una partida que
la nomenarem un dia i, bueno, pues ahí queda, però que és mentira, és a dir, que de duros, de cacaos, de veritat, si a vostè li han dit que això va estar damunt de la taula. Però això nosaltres no tenim inconvenient en votar-li la delegació de les propostes. No tenim inconvenient en una sèrie de salvetats. Sempre i quan la contratació, la direcció d'obra, el projecte, no suposa ni un euro per a aquesta casa. En quant a això suposa un euro, si això suposa un euro, nosaltres, volent la resposta, votarem en contra. Perquè com en este poble i en alguns pobles s'han fet projectes que després han tirat per carrere i resulta que el que valia per a la plaça, per exemple, 2 milions d'euros, 1.400.000, després no se va fer i a l'empresa va coquinar-li 80.000 euros, ¿vale? Pues com això ja estem una miqueta als cambiantatges, si això suposa un euro des del primer moment, des que nosaltres si mereixem un paper ja hem de començar a pagar, perquè vostès posen així, que és el que posa en el paper i és el que crida l'atenció, les certificacions d'obres. Però és que abans de certificar obres n'hi ha projectes, direcció d'obra, contratacions, i això costa. I això costa. I com podem fer campanya electoral gratuïtament, que ja pagarà el que vinga darrere, perquè tenim la delegació, nosaltres sí que volem el compromís de vostès per a que quede, és si això suposa pago d'un euro damunt de la taula d'este poble i no de l'obra que venia. Si és aixina, ho aclarissem. I en la segona part, nosaltres no li donarem el vot per a que siga la Junta de Govern la que proposi l'obra del multifuncional. Perquè estem escarmentats. Primer, perquè no se ho creguem, ¿vale? I perquè pensem que és una obra massa important per a no tindre coneixement i que només el govern la faça, la realitzi, la dirigisca i aprove el projecte. Per què? Pues perquè el multifuncional ja ha tingut 3 projectes. Ja ha tingut 3. Un primer de no sé quantes butaques, després la meitat, després el que va fer i va entrar un altre govern, quitar el que volia i posar una altra cosa. Quan entrar en vostè, llevar en el que té l'altre va posar i posar en altra cosa. Al final l'empresa que va entrar la denunciarem, ens ha tocat pagar no sé quant mil euros, però ha acabat, és a dir, tot és un guirigall i per tant nosaltres volem saber què passa en aquest guirigall. No volem estar a la part. I si tenim dret, perquè suposa el 10%, ja que és més d'un milió 600.000 euros a tindre-lo, doncs nosaltres volem que passi per aquest plenari, tindre la informació des del primer moment i poder participar en aquest projecte per al poble, que si considerem que hi ha que acabar-lo, que és dur del que hem d'acabar, perquè és el més important per a nosaltres, associacions, veïns i demés, però que volem participar. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí. Senyor Andrés. Sí. Puc parlar, senyor Valentín? Puc parlar, ara? És el segon moderador, doncs a lo millor. Home, jo no tinc més a dir ja de lo que he dit en la intervenció que m'ha interromput el senyor Valentín Mateo, però que no ens va costar res directament, indirectament, si nosaltres tenim que certificar, nosaltres tenim que fer funcionar unes faenes, pues evidentment es costarà indirectament. Acabo ja. Molt bé, moltes gràcies. Bé, jo per concretar, evidentment, si mos té que costar un euro, jo sé que el primer que no porta la proposta és projectes que s'han fet tots, a excepció del multifuncional, tots els projectes s'han fet els tècnics de la casa. Entonces, són ells els que dirigiran l'obra, que certificaran i tot. El de multifuncional, com bé, no sé si s'ha parat a llegir, bueno, fica acabament de les obres, equipament multifuncional i honoraris tècnics. O sigui, aquí dins del pressupost de l'obra ja va incluïda els honoraris, perquè això sí que en el seu dia va fer un projecte extern a l'Ajuntament i entonces sí que se li dona la continuïtat, però ja està dins d'aquest pressupost. El resto són projectes dels tècnics de la casa i que el control i les certificacions es portaran ells i evidentment a l'Ajuntament no ens costarà ni un euro. Pel que fa pues, el tema de la delegació a la Junta de Govern, simplement era per un tema de l'agilitat, per això es convidava a tots l'assistència, perquè era com traslladar el plenari
a lo que és la Junta de Govern, ficant-la una hora que pogueren assistir tots, o sigui, no la faríem a les 12 del matí, quan la fem és divendres sempre, seria una hora que vingueren vostès i pogueren participar, i més que res per això, perquè Juntes de Govern pues, tenim totes les setmanes i el plenari era una vegada al mes, o sigui, i era simplement el motiu de delegar l'obra a... o sea, i s'obre del multifuncional a la Junta de Govern, o sea, que no n'hi ha cap problema. Per la meva banda, pues, ja no n'hi ha res més que comentar. Comencem la segona ronda, senyor Valentín. Sí, nosotros mantenemos la misma postura que los verdes, sobre todo por los antecedentes que hubieron en su momento, del debate de que si se aprobaban a Junta, no pasaron por el Pleno. Nosotros creemos que cada vez al Pleno se le quitan más competencias, puesto que una de las poas que tenemos es cualquier obra que supere el 10% del presupuesto, que sea este órgano el que lo decida. Yo voy a mantenerme en la postura de que se siga manteniendo así, porque de la otra manera lo único que vamos es como invitados, y aquí tenemos la capacidad de poder decidir. Simplemente eso, no creo que vayamos a obstaculizar en ningún momento el funcionamiento, y simplemente nos vamos a abstener en el primero y en el segundo votaremos en contra por eso. Molt bé, moltes gràcies, senyor Melero. Sí, nosaltres per l'estil i votarem a favor el primer per a que puguen acceptar la delegació, i el segon, com ha manifestat el senyor Antoni i el senyor Valentín, sí que ens agradaria ser partícips del projecte, perquè és un projecte que porta molts anys pegant voltes, és un projecte que el remat és de tots, perquè tots li han posat la mà damunt i així està, i per tant, si definitivament se va fer i efectivament no ens va costar un euro i van a pagar-lo i podem gaudir d'un edifici que va ser una demanda del poble, doncs ens agradaria participar i que no torni a passar el mateix, que s'enreda la cosa i ha arribat el moment que no m'agrada el projecte i un altre projecte, requete projecte. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Sí, breument. Confirmada la delegació, cap problema, pues, signarem la delegació. En el segon apartat, havia començat dient que se tractava de projectes de consens. Això vol dir que és l'obra emblemàtica d'este poble per tots els grups, a favor, en contra, crítica, descrítica i totes les històries del món. Legalitat, denúncies i demés. Per tant, si hem d'acabar-la, anem a acabar-la tots junts. I la millor manera d'acabar-la tots junts és en este plenari. I per qüestió de temps, senyor Serafín, no tinga vostè por, perquè des de 2009, que s'aprova el PIB i el Pla de Confiança, estem en 2014 i estem plantejant-nos què va passar, així que per un mes davant, un mes darrere, tots junts en aquest projecte, que és de tots, i tots per acabant. Molt bé, moltes gràcies. Una intervenció més? L'únic que dir que si tots diuen que és un projecte de tots, però sí que ha sigut de tots, sí que ha sigut de tots. Nosaltres en un d'aquests projectes hem experimentat com el projecte inicial se modificava fins a 3 vegades. Crec que n'hi ha hagut modificació. En aquestes modificacions n'hi ha hagut enderrocament, i en aquest transcurs de les modificacions i l'enderrocament me refresque bé, però haurà sigut un voltant d'un milió d'euros el que s'han enderrocat i s'han tornat a construir, perquè els que entraven no els pareixia bé el projecte que havien fet inicialment. En fi, esperem ser partícips d'acabar-lo i que serveixi d'exemple per al futur, que no correguem coses d'aquestes. Molt bé, moltes gràcies, senyor Vicenç Saragossa. Nosaltres, com no és d'altra manera, recolzem el que estan dient tots els companys, i sí que és de veres que els temps canvien i hem d'anar evolucionant i hem de dependre d'aquestes coses, és a dir, així s'ha fet la feina de matar l'afer, de fer i desfer sempre, i això no ha valgut per a res, només que per empobrir el poble, per deixar les obres a mitges i després, quan ha entrat algú, pues, llevar el que n'hi havia i ficar. Ho agarrem com a exemple, i a partir d'ara també el que voldria dir és que no només en aquesta legislatura, sinó en les següents, estiga qui estiga, a veure si totes les obres que se facin, primer acabem totes les obres que estan per fer, d'acord? I a partir d'ahir veurem quin... perquè és una cosa que nosaltres teníem en la legislatura passada, en el que són la campanya electoral que tots teníem,
el modelo de poble, que és el que volem tots, perquè si no s'entén tots els grups polítics que n'hi ha així, per lo menos, i mirem per a un futur a mig llarg plaç quin model de poble volem, si ja tota la vida està desestructurada, perquè si ja és diferent i si ja tenim un conjunt de grups polítics, com no n'hi ha en altres pobles, i a lo millor l'any que ve, en lloc de tindre 6 grups, en som 7 o 8 o 9, no? Entonces, el que perd al final és el ciutadà. Entonces, jo el que agraïsc la iniciativa de que me'n facin partícips, però també es diria que a partir d'ara ho fem, totes les obres que fem, les fem mirant al futur i les fem en consens entre tots. Moltes gràcies. Jo agraïs la col·laboració de tots. Jo no, o sea, no tinc ningú interès en centrar-ho en la Junta de Govern, entonces directament no vaig a passar ni a la votació, o sea, retire la proposta i directament ho votarem així en el plenari quan estiga el procés en marxa i ja està. Entonces simplement votarem el que és la delegació del procés d'adjudicació i de certificats d'obra de estos projectes. Esperem que les reunions que han mantingut en membres de la conselleria pues, fins ara, pues, aquests compromisos que han adquirit en els veïns de Silla pues, siguin una realitat. Bé, gràcies a tots i passem a la votació a favor de la delegació. Bé, pues, per una abstenció de... A favor? Ah, vale. Vale, pues passem a resolucions municipals. Per una qüestió d'ordre, senyor alcalde, sí. Si em permet. N'hi ha una proposta que va presentar aquest grup dictaminada en comissió que no ha estat inclosa en l'ordre del dia ordinari, que és el tema de les caixes rurals i... Ai, és que no estava jo en aquesta comissió, però jo no. No ho dic per si... Secretària i li s'ha escapat. No ho dic perquè com estava en els assumptes no inclòs en l'ordre del dia, atès que està dictaminada. I sí, que, sí, no, i... no, però... Si m'estàs acabant la comissió i tot, patint-la. No? Per això ho dic. Sí, que... estar, I la discussió va ser, pues, vull dir... Bueno, jo crec que no cal... si no té la proposta, tots la saben. Jo crec, calculo que no... l'ha explicat vostè un poquet, ja que el secretari no fa la introducció i com tots ja la... La votarem, doncs... Lo que se demana en la proposta, el que se demana en la proposta és que les institucions i fins i tot les persones a títol individual que són càrrecs públics o ostenten una representació social en algun àmbit, pues, s'afegisquen a un manifest que ha elaborat l'Institut Universitari d'Investigació d'Economia Social i Cooperativisme i UDESCOP de la Universitat de València, per el qual el que demana és que davant de la rumorologia que n'hi ha, i més que rumorologia, quasi certesa de que el govern espanyol està preparant un decret per a obligar a les caixes rurals i les seccions de les caixes de les cooperatives s'ajunten en entitats financeres més grans i se convertisquen en bancs, pues que nosaltres, com a Ajuntament de Silla i altres institucions, donem suport a que això no passe. No passe per dos motius, o per diversos motius. El primer, perquè són les úniques entitats financeres que tenim ara mateix, després de la pèrdua del Banc de València i de Bancaixa i de la Caixa d'Ahorros del Mediterrani. El segon, perquè són entitats molt arrelades al territori i que venen a financiar microprojectes i projectes diguem, arrelats en les seues respectives localitats. I tercer, perquè són entitats cooperatives, democràtiques i que han demostrat que amb el seu saber fer no han necessitat de cap ajuda en aquests temps de crisi, no com altres entitats que han hagut de demanar el seu rescat per a poder continuar, amb la qual cosa pues, demostren la seva solvència, tant econòmica com de gestió. Això pues, bueno, s'ha presentat en diferents institucions, només dir-los que ha estat aprovat en l'Ajuntament del Gemesí i del Xinet ja, per unanimitat de tots els grups presents, i també a la Diputació de València, que la presentarem nosaltres mateix, i també se va aprovar per unanimitat.
Jo crec que és una proposta que és positiva, positiva en el sentit de que la societat valenciana i els seus representants pues, expressen la seva voluntat i simplement fer-li saber al sector i fer-li saber al Ministeri i demés quina és la postura de les administracions públiques valencianes i dels seus representants en la societat i en la política. Molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs passem a les intervencions. Sí, molt breu. Dos frases per a dir que no tot en el món econòmic ha de ser lleó o tigre. Hi ha caixes i hi ha entitats financeres xicotetes que funcionen perfectament i el que no se pot és abarcar-les, eliminar-les, obligar-les a fer allò que segurament no volen. Per tant, nosaltres estarem d'acord. Molt bé, moltes gràcies, senyor Alejandro. Gràcies. En principi, nosaltres s'anem a estindre en aquest tema, no per res, sinó simplement perquè no s'ha entès i ens ha faltat per estudiar el que era la proposta a fons. Entonces, per tant, pues, s'abstenim. Molt bé, moltes gràcies. Nosaltres també anem a votar a favor i no hi ha res més que dir. Molt bé. Senyor Alfonso. Gràcies, senyor. No, ja està. Gràcies, senyor alcalde. El Partit Popular també va votar a favor d'aquesta proposta, entre altres coses, perquè en el sentit, una de les coses que menys ens agrada d'aquesta moció és que dona autonomia que siguin les pròpies caixes que decidisquen què fer en cada cas. I, per tant, doncs, creiem que és molt, molt raonable. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Passem a la votació de la proposta. A favor de la proposta? Abstenció? Bé, us aprova la proposta i ara sí, doncs passem a les resolucions municipals de decrets i actes de juntes de govern. El que fem una ronda i quan acabi cada regidor se contesten les preguntes. Senyor Valentín? Sí, senyor alcalde. Nosaltres teníem dos preguntes de cada una de les juntes, però més que res són curiositats, no? No entenem el tema de la certificació final de l'obra de lo de la xespa artificial per un import de 0 euros. No sabem si és un error material o és així o simplement és una qüestió de forma per dir que se tanca l'obra. Vale. I després, en l'acta de Junta de Govern Local número 21, hem vist que hi ha un expedient que se deixa damunt de la taula, que és el contracte de la telefonia mòbil. En parèntesis ficava lo de les incidències, com que s'estan produint una sèrie d'incidències. Sí que ens interessa saber què és el que està passant en aquest contracte. I després, con respecte al tema de l'execució dels 42 nítxols, ja accessos al cementeri municipal, pareix que ja està aprovat el pla de seguretat i salut, saber si com està el tema de les obres. Molt bé. El tema de la liquidació simplement és que no... O sea, no hi ha ninguna diferència de lo que s'ha fet a lo que de l'oferta que se presentava, per això la liquidació és zero i el tema de la telefonia mòbil pues, li la contesta Alfonso. Sí, gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor alcalde. A veure, el tema de la telefonia mòbil simplement és perquè l'empresa que té la contratació ha començat a facturar, però realment la implementació del servei no s'ha portat a terme. És a dir, el que l'Ajuntament no va fer és pagar dues factures. Fins que no estigui tota la implementació tècnica per a poder donar el servei, òbviament continuarem pagant solament una. I per això s'ha quedat damunt de la taula, perquè l'empresa subsane aquestes deficiències i a partir d'ahir doncs ja deixem de pagar a uns per a començar a pagar a altres. Aniré enxufant el micro. Bé, bueno, el tema de nichos, pues, això està adjudicat i tota l'obra. Esperem que en breu pues, això estiga tot en marxa i home, no tenim missa urgència, però quasi. Bé, passem al senyor Antonio, alguna coseta?
Sí, només hi ha tot un seguit de decrets en quant a una sèrie d'expedients sancionadors per contaminació d'aigües, vertits d'aigües i demés. Ja que s'ha iniciat l'expedient, doncs que se continuï, o s'acaba on se tingui d'acabar, però que ningú després quede per ahí perdut i almenys que serveix cada exemple. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Andrés. Sí, nosaltres només tenim una qüestió en el que respecta als decrets en els quals 601/2014 del 2 de juny, el que fa referència al decret 617/2014 del 3 de juny, que és la sol·licitud del cèntim sanitari. Hem fet un càlcul aixina per damunt. Sabem que el gasto en gasoil, m'imagino que serà per tots els vehicles, tant de la policia com tal, oscil·la entre els 20 i els 25.000 euros. Això, el càlcul l'he fet mirant els pressupostos en la liquidació, el que gastem, perquè anem a veure, si vostès destinen en el pressupost 20.000 euros a gasoil, munició i recursos per a la policia i al final de l'any no s'han gastat ni 500 euros en munició i en uniformitat, deduïm que per lo menos de 9.000 han gastat en gasoil. I després en els altres vehicles de les brigades pues, també se gastarà al voltant de 3, 4, 5.000 euros a l'any en este cas. Bueno, el càlcul que nosaltres hem tret per damunt és, si gastem al voltant de 20.000 euros en gasoil, que està un preu per redondejar a 1,34 i el cèntim sanitari que ens van a tornar en la Comunitat Valenciana és del 4,8 per litre, podem treure un càlcul aproximat d'uns 3.000 euros que ens van a tornar en el cèntim sanitari. Jo, clar, com és uns diners que ara mateix apareixen de per ahir, i com bé sabem, enguany també la conselleria, no sé si haurà negociat en les editorials, però també tornen a canviar les editorials dels llibres, o sigui, tots els que han repetit curs i els que passen al següent curs, i molts, en moltes escoles està passant, sí, perquè ja n'hi ha queixes en algunes escoles, de que no se van a renovar els llibres de l'any passat i han de comprar, doncs m'agradaria que aquests diners es disposaren per a, si al final jo m'enganyo i no sé si tipus d'acció social, doncs que ne siga un altre, perquè segurament pues, sí que faran falta per a algunes altres coses. Si no és per a recuperar el canvi tan ràpid de les editorials de llibres, pues, també segur que molts xiquets o moltes famílies no tindran diners per a llibres i ens agradaria que aquests diners, això és una proposta que nosaltres fem i és l'únic que tenim en decrets, ens agradaria que aquests diners no anaren a la caixa comú per pagar nòmines i per pagar tot i que els utilitzarem o bé revertint-los en allò que ens ha fet ahorrar-nos, i si no, pues, que anarem destinats a acció social, això només. Molt bé, pues mirarem i quan ens ingressin, pues entonces intentarem a veure com es distribuïm. Sí, senyor alcalde. Nosaltres tenim una pregunta per a la regidora de festes, perquè en l'acta de la Junta de Govern del dia 13 de juny del 2014, en el punt 2.3, contractació i actuació de festes 2014, diu, la regidora de festes ha proposat la contratació d'Orquestra València i el Correfoc mitjançant el llistat de contratacions ofertades pel Servei d'Assistència Recursos Humans de la Diputació de València per a les festes de l'any 2014, en el que s'està contratant produccions espectaculars musicals, actuació d'Orquestra València per al voltant de 3.800 euros. I la pregunta que li faig és ben senzilla, és a dir, per què s'agafa vostè aquesta llista de Diputació per agarrar a aquesta orquestra i ha mirat orquestres de Silla per el mateix preu si volguen tocar o algo? És la pregunta. Sí, simplement això. Sí. Ah, disculpe, senyor alcalde, com va ser la meva última intervenció, vull donar a tots els veïns de Silla que passen unes bones festes i ens tornem a veure en setembre. Sí, gràcies, senyor alcalde, buenas noches. Senyor Vicente, contestándole a su pregunta, a ver, esto lo cogemos de la subvención que nos corresponde de la SARC, de la Diputación, y he cogido esta orquesta porque hay un catálogo y ahí fuera de catálogo también se puede elegir. En Silla, orquesta
no tenemos. Entonces, si la tuviéramos, por supuesto, que mejor que nuestros vecinos y vecinas disfrutaran de lo nuestro, como hacemos el Día del Cabo de Artistes, de todos los que se dedican a la canción o practican en ello, son profesionales o no lo son y pueden disfrutar ese día, pues lo hacemos, por supuesto que sí. Entonces, decirle, contestándole a su pregunta, que creo que le ha quedado clara. Gracias. Moltes gràcies. Bé, doncs passem ja a intervencions del públic. Algun prec o pregunta? No? Sí? Bé, doncs bona nit, primer que res, a tots i a totes. Jo l'únic que volia dir és que... Val. Val? Bueno, bona nit. Jo sols volia fer un comentari. Jo soc de Silla, des de que em pariren, i m'agraden, el primer que he de dir, per a que no hi hagi confusió, m'agraden molt les festes del meu poble. Vic, bous. I vic, que la gent isca al carrer. I vull que se puga sopar a la fresca i que se puguen fer moltes activitats per a totes les persones de totes les edats. Aleshores, no vaig a demanar un gallet per al meu poble o al meu ajuntament. L'únic que vull és saber informació de primera mà, no de per al carrer, de si hi ha alguna normativa o alguna ordenança que no me deixa sopar a la fresca un dia en el parquet si vull sopar. O si vull fer alguna festa, sé que he de demanar permís, però si he de poder sopar al parc, si vull, com fan molts pobles, i me pareix una idea molt bona, i jo també vull presumir del meu poble, perquè a mi m'ho diuen molt, jo vaig a Musafes, vaig a Riba-roja, i jo també vull presumir del meu poble que fa això. No sé si hi ha algun impediment en poder aixir a sopar a la fresca, o he de demanar permís, o he de fer el que siga. Gràcies. Molt bé. Bueno, simplement, bona nit, moltes gràcies per la intervenció. Simplement comentar-li que no n'hi ha cap problema. De fet, les actuacions, per exemple, que se fan en la plaça, l'Ajuntament fica una primera línia de cadires d'allí davant de l'escenari i després a partir d'ahir la gent que pot portar-se voluntàriament si no vol sopar en el bar o per circumstàncies, situació personal o perquè simplement vol portar-se allí la tauleta, pot fer-ho perfectament sense cap problema. D'igual manera, en qualsevol d'espart de Silla no n'hi ha ningú problema en que la gent puga eixir. De fet, si no recorde mal, ara que encara no són festes, n'hi ha gent que en el parc de l'estació, jo he vist molta gent allí sopant ara durant aquests dies. Si a lo millor sí que sou molta gent congregada, pues a lo millor simplement, pues a lo millor venint a l'Ajuntament i donant constància o algo, per a que tindreu també a lo millor més controlat i a lo millor també, pues si sabent-ho, pues a lo millor si... Vull que això no sempre se crea un bloc més de brutícia de lo normal quan hi ha un sopar aixina general, aixina l'Ajuntament ho sap, que l'endemà quan tindran els serveis de neteja pues, se pugui concentrar més la neteja en aquesta zona pues, que han anat els veïns a sopar. O sigui que el problema no n'hi ha cap. El que volem és que la gent, pues, ara que són festes, pues, isca al carrer, facin poble i facin harmonia. Pues, perquè pues, durant l'any pues, tot el món tenim la nostra marxa, anem liats i no podem veure els amics i aquesta època és l'època d'eixir al carrer i trobar-se els amics que durant l'any pues, no podem disfrutar de la seva companyia. O sigui que per la nostra part, ojalà pugui eixir molta gent al carrer a disfrutar de les festes. ¿Vale? Molt bé. Gràcies a tu. Pues passem, moltes gràcies. Passem a la intervenció de regidor, senyor Valentín. Sí, nosotros teníamos una queja que nos ha llegado de parte de los y las trabajadoras del centro de salud del ambulatorio, principalmente por aquellos profesionales que salen fuera a hacer alguna actuación de algunas emergencias que se les llama, y están teniendo el problema de que además tienen que hacerlo con el coche particular
Como es una urgencia, a veces se estacionan, pues no de la forma más correcta, pero claro, dan prioridad a poder actuar. Y luego cuando vuelven, pues normalmente suelen también tener problemas en cuanto al estacionamiento. Claro, en la situación en la que estamos ha coincidido con que se han encontrado varios de ellos con varias sanciones por parte de la policía local, que nadie está discutiendo el trabajo que cada uno hace, pero sí que si existe eso, pues que la policía o, bueno, la policía no, el ayuntamiento habilite algún tipo de reserva o algún distintivo para que si la gente está actuando profesionalmente en un momento dado ante una emergencia, pues claro, que no esté buscando 10 minutos el aparcamiento, ¿sabes? Y que luego cuando vuelva al centro de salud, pues también puedan tener alguna reserva de plaza de aparcamiento, ¿vale? Y luego, por último, pues no solamente tiene esa pregunta, desear felices fiestas, que se pueda disfrutar con la familia y, bueno, a disfrutar de estos días. Vale, muchas gracias. Señor Antonio. Sí, volíem saber en què situació se troba la instrucció de la caseta de DIF, si n'hi ha, hi ha alguna qüestió. Pues ens han comentat que hi havia gent que havia passat per allí, que estaven mirant-la, però en quina situació es troba. Si sabem algo ja de la Casa del Figuero, si sabem ja algo. Ah, per setembre ja ho tenim, clar. Estaria despistat jo. Després, havíem preguntat en alguna comissió informativa per la situació de l'arbrat, dels arbres, de l'avinguda d'Alacant en l'últim trosset que coincideix amb el Parc Sant Lluís. Que allí n'hi ha entre arbres secs, caiguts i talats, doncs queden dos o tres en tot aquest carrer. Llavors la pregunta és si se tenia prevista alguna cosa i si no, doncs que ho tinguin en compte per a la previsió de la tardor o de l'hivern d'aquest any, però una replantació perquè allí aquella zona sí que fa falta i estan demanant-lo ja des de fa molt de temps. Doncs si podria concretar-nos en que sí que està i per tant ja és bé i se li podria donar la raó que per l'hivern ja venen per casa. Si és veritat que li agraeixem la llamada a la senyora Amada d'esta tarda, sí que teníem interès en saber-lo de la pòlissa perquè ens estranyava com a pesar d'anar passant els anys la pòlissa se hacía más barata. La pòlissa de la Semana Taurina, estamos hablando, la pòlissa de la Semana Taurina. Sí, como de un año a otro resulta que estaba más barata y, sin embargo, desde el año pasado a este teníamos más actuaciones o había más... No, es que lo sabía que no y por eso me he ido a mirarlo. Más desarrollo taurino en las calles y más... Bien. Independientemente de que hayamos tenido por suerte de que se haya abaratado, la pregunta es, nosotros la hemos mirado, es verdad que está en el mínimo prácticamente de lo que la ley nos obliga, en lo que es responsabilidad civil y límite por víctima estamos en el mínimo, eso dice la ley que es como mínimo, pues como mínimo lo tenemos nosotros. Si es verdad que por accidente estamos un poco por encima, claro, pero la pregunta es, ¿por qué diferencian en ese seguro, por qué diferencian ustedes en ese seguro entre ciudadanos de primera y de segunda? Me refiero, sí, porque para unos la asistencia sanitaria, sí, es decir, costaría lo mismo poner que la invalidez o la, bueno, no decir lo otro porque no gusta, fuesen los dos casos, tanto para la gente que se encarga de vigilar, de controlar y de ayudar, como para el vecino que lo pilla o que le pasa algo y que demás, es decir, ¿por qué hay esa distinción entre una valoración de unos y de otros? Nosotros le pedimos que, por lo menos, que la valoración sea igual para todos. El que ayuda y colabora en la fiesta, o en esa fiesta, como el que está y por un accidente pues sufre una desgracia. Y luego, si tenían previsto, de que dado que son 8 días y hay mucha actividad en la calle, y hay una actividad a la cual muchos municipios se negaron por el coste económico y por lo que puede suponer, que es el bonk en corda, lógicamente sí que aparece que si no llegamos, y es previsible que en cuanto haya cualquier despiste no lleguemos, si ustedes tienen previsto de que quién es el responsable, el que organiza el acto o el ayuntamiento. Entonces la pregunta sí que me gustaría saber de que yo entiendo y me pongo y estoy de acuerdo
en que todo el seguro, y si se nos pasa y pasa alguna desgracia, Dios no lo quiera, bueno, que no pase, el ayuntamiento responda de lo que es la actividad del mediodía y de las vacas de las 7. Lo que yo vería ilógico es que el ayuntamiento o todos los vecinos tuviésemos que responder por otro tipo de accidentes que ocurrieran fuera de, y no es el ayuntamiento el responsable ni el organizador. Es decir, la pregunta es, ¿quién responde de si los accidentes o algo ocurre en esa actividad, digamos, privada, no municipal, y si va a responder al ayuntamiento o no, o responde el organizador? Le presentamos, y por último, cortito, le presentamos una denuncia al ayuntamiento por lo que nosotros consideramos maltrato animal. Para nosotros el toro embolado, el bobo embolado, es maltrato animal. Y solicitábamos, lógicamente, la prohibición o el invento de otro tipo de actividad con los animales donde no se les maltratase. Como para nosotros empilonar un animal con una cuerda y ponerle unas bolas de fuego en la cabeza es maltrato. Lo que nos parecía y nos ha movido en este año a presentar esa denuncia es lo que ya para nosotros nos parece, creo que se les ha ido de las manos y creemos nosotros que es una barbaridad, que es que a un toro se le puedan poner 5 bolas de fuego en la cabeza. Y que eso nuestro ayuntamiento lo permita. En un local público, con un seguro público, con una ambulancia pública y tal. En la comisión informativa ustedes nos dijeron que eso había ocurrido otras veces. Yo les diré que la vez en que algo parecido ocurrió fue hace unos años, en los cuales 5 vacas fueron emboladas dentro de un del cajón y se les pegó fuego, las bolas de fuego, dentro del cajón, lo cual es una salvajada tremenda, porque ahí podía haber pasado cualquier desgracia. Total, para 2 fotos. Entonces, se les denunció o se les recriminó o se habló con quien tuvo que hablar para que tal, a nuestro entender, animalada no se produjese, porque era un maltrato de tener 5 animales embolados, pegándole fuego hasta que todos no estuvieran encendidos, encajonados, no abrirles para que salieran. Con lo cual, eso era una aberración. Nunca más se ha vuelto a producir en este pueblo, ese año se denunció. Nosotros creemos que lo de embolar a un animal con 5 bolas no añade nada. No es nada para una foto o para un acto de diversión. Creemos que no se debe de utilizar ese animal. Ni se tiene movilidad. La ceguez en las imágenes que se pueden ver en los YouTube o en las fotos o demás no ayuda, porque es una bola de fuego cuando comienza. Con lo cual, nosotros lo que sí que le pedimos es que específicamente, si puede, ese día lo cambie. Muy bien, muchas gracias. Señor Alejandro. Gracias, señor alcalde. Señor Antonio, yo le iba a hacer a usted una pregunta. El maltratamiento animal en España ya se considera un delicte. Ahora bé, yo le pregunto a usted, le pregunto sin maldad ninguna, yo no lo sé, pero eso yo le voy a preguntar a usted. ¿El bo embolat o algún tipo de bo embolat tiene alguna sentencia judicial que condenen como maltratamiento animal? El maltratamiento animal no depende del daño. Les lleis, les fa qui les fa, y decidéis en un momento determinado que embolar un animal no es delicte. Sin embargo, es delicte a ese animal que pasa por el carrer en una vareta pegarle. En el band que fa el alcalde y que fa qualsevol govern a la hora de fer es ni maltratament, ni pegarle, ni tocarle, ni molestarle. Si eso ya es maltratament en un band, posarle una bola de foc y tirarle contra un piló no será legal, pero también es maltratament. El fet de que la llei diga que se pot fer no vol dir que no siga maltratat. Gràcies per contestar. Entraríem ja en un debat que ja no seria legal, sinó seria moral i personal. Jo tampoc estic a favor de que se maltracta ningú animal, ni se li pegue baràs, ni res, però si entra a favor de la festa, tota la vida s'han volat els animals i mai s'ha de considerar com un maltractament. Ara bé, añadir més boles que torturen a l'animal, ahí sí que podria tindre vostè la raó. És un debat que és prou ampli. També vaig a dir una cosa. Este poble té molta tradició taurina, té penyes molt capacitades, persones molt ben preparades per aquest tipus de festejos i jo confio en aquest tipus de gent. Jo sé que les mateixes penyes, qualsevol cosa que vaig en contra
de lo que es la natura de la festa y cualquier cosa que siga maltratar per maltractar a l'animal, jo confio en que no van a tolerar. I més estant així present, senyor alcalde, gran aficionat a taurí, confio jo plenament en aquestes persones. Seguís en el meu turno de la intervenció. I ara emplearé el castellà. Senyor Valentín, usted presentaba antes una moción, la cual nosotros apoyábamos en la forma, simplemente le pedíamos que la ampliara. Estábamos con usted, simplemente que le hemos dicho que la ampliara un poco. En cambio, usted lo que nos contesta a nosotros, tanto a mi compañero de partido como a mí, usted no sale en el último alegato que hace usted, por eso yo le tengo que contestar ahora, que si nosotros somos franquistas y totalitaristas. No es verdad, no podemos ser franquistas porque no habíamos nacido cuando Franco. Entonces no podemos ser algo que no conocemos. Eso para empezar. Totalitaristas, mentira. Nosotros somos los verdaderos demócratas. Si usted quiere democracia de verdad, venga con nosotros. Usted aquí trae que quiere un referéndum para elegir monarquía o república. Yo le traigo más referéndums a usted. Mire, yo le traigo un referéndum que diga si queremos más inmigrantes o no queremos ya más inmigrantes. Ahora le traigo otro referéndum. ¿Queremos la valla de Melilla más bajita o la hacemos más alta? ¿Ve? Yo pongo a disposición del pueblo. Ahora le traigo un referéndum que está más en auge todavía. Independencia de Cataluña. Claro que sí. Pero votemos todos los españoles. ¿Qué queremos todo el pueblo español? ¿Que Cataluña sea independiente o que siga siendo España? Pero no solo el pueblo catalán, no, no, toda España vamos a votar. Más demócratas que nosotros, como ve, señor Valentín, no hay nadie aquí. Somos la verdadera democracia. Yo creo que usted tiene un concepto erróneo de nosotros. Venga con nosotros. Y ya per acabar, señor alcalde, eso sí que va a dirigir per a vostè y per al seu equip, y me agradaría que ho miraren. Una sentencia del Xusgà de Granada, en Granada, una sentencia ha favorit a l'Ajuntament de Granada en tot el que han sigut incautacions de roba i material que ha fet aquest Ajuntament mitjançant la seva policia local. Es veu que això anava a un depòsit i del depòsit al Xusgat. El Xusgat, a petició de l'Ajuntament, ho ha tornat, en vez de destruir-ho, normalment els Xusgats el que fan tota la roba falsa o tot el que és mercaderia que se va incautant perquè no estan els permisos en regla per qualsevol història, doncs bé, aquest Xusgat ha tingut la bona idea en col·laboració amb l'Ajuntament de Granada de aquests tonelats que tenien de roba falsa i de roba que havia sigut incauta, donar-la a l'Ajuntament. L'Ajuntament l'ha donat a seus servicis socials i el servici social ho ha donat a una ONG de gent jove i tal. Entonces, totes les tonelades de roba que s'anaven a destruir, que no valia per res, pues se van a fer un bonus i van anar a parar a esta ONG. Al haver ja un precedent i al haver-se ja fet per un xusgat, m'agradaria que vostès, en la roba que incauta la policia local i mercaderia que incauta la policia local, a veure si es pot fer el mateix. Bé siga fruta, que a vegades s'incauta de furgonetes il·legals que van venent fruta o van venent tal, perquè se podrisca en un almacén, si poden donar-ho servicis socials, col·laboren, consulteu, suposo que sí, és partida judicial de Carlet. A vos, si vostès poguera reunir en el xusgà que corresponga de Carlet i a partir d'ara, i presentant-li, perquè una vegada hi ha un precedent, sempre tot és més fàcil, presentant-li aquest precedent, una vegada cada 6 mesos o cada tal, tot el que saps que ha recollit, en el cas de roba, en el cas de fruta o perecedero, doncs n'hi hauria que donar-li més agilitat i que no se faci res malbé. En època de crisi com estem, tot el que es pugui aprofitar, bo és, això sí, primer sempre una revisió dels tècnics per a veure que estigui tot en condicions de fer-ho passar a l'ús humà i donar-ho a el que són les consejales de l'assistència social perquè siguin elles les que s'encarreguen de repartir. Company meu de partit també té una ONG i sempre podrà col·laborar també en aquest aspecte. Per lo demés, crec que no se m'oblida res. Moltes gràcies, bona nit a tots. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Andrés. Bueno,
respecte a lo que digo el meu company ja en alguna ocasió de productes sustraguts ja tenim constància de que l'Ajuntament ha fet donacions a la ONG en aquest aspecte, tant en taronges com en creïlles, etc. Bueno, anant a lo meu. Així tenim un tema que utilitzaré un terme taurí que l'Ajuntament va retallant conforme pot, però realment no afronta el problema o les bases del problema. I és el tema, la qüestió de les falles. Com bé sabem, i per lo que diuen a vegades, s'ha de tractar a tots els ciutadans per igual, no podem tractar a uns ciutadans de primera, a uns altres de segon, a uns altres de tercera. Pense que a nivell associatiu pues, tenim que situar-se en la mateixa tessitura. No? I la mateixa tessitura és que en aquest municipi n'hi ha associacions culturals que tenen ajudes, no parlem d'ajudes econòmiques directament, però sí que indirectament se pot reconèixer com una ajuda econòmica, ja que fan ús de locals municipals i no paguen un lloguer. Per el contrari, n'hi ha altres associacions culturals d'aquesta índole, falles, que també els seus veïns, com els veïns de les altres falles, paguen els seus impostos religiosament, per tant, deuen de considerar-se veïns al mateix grau que els altres i no se'ls està prestant la mateixa ajuda. Sé que és un tema delicat per a qui té que prendre la decisió final, però és un tema que es deu d'abordar, perquè vostè mateixa, seu equip de govern, està trobant-se en ocasions en contrapostes que si sentarem unes bases i prenguerem una decisió al respecte entre tots els grups que estiguen a favor d'ajudar a les associacions culturals, pues jo crec que seria molt més fàcil per a vostès i arribaríem a un consens prou més positiu que el que està ara, perquè està creant animadversió en alguns sectors que no estan seguint respaldats. Quan vostè me puga contestar, ja, però és que allí se fiquen... Bueno, així el que té la vara de mando, per dir-ho així, és l'alcalde. El que de bona fe fa sessions de locals a les falles és l'alcalde, finalment. I el que li pot dir a les falles, anem a estar tots per igual i es comenceu a manejar el vostre subconscient solidari o si no tindré que prendre decisions que potser no vos agraden, també correspon a l'alcalde. Jo, si vostè pren aquesta iniciativa, nosaltres, en la medida que vostè necessite, el respaldarem i l'apoyarem per a que siga viable aquesta situació. Perquè no sempre plou a gust de tots, havent raonat en més d'una ocasió la incertesa que n'hi ha en alguns sectors de la població, en altres, tal, però bueno, n'hi ha instruments, n'hi ha mecanismes, n'hi ha formes, n'hi ha idees i n'hi ha que treballar. I això per una part. I per l'altra part, quan diuen que li preocupa tant que facin un bou embolat, a mi me preocupa molt més veure una dona tapar en un burca en plen estiu a 40 i pico graus per el poble. Me preocupa prou veure-la tapar, veure que està sofrint, ¿vale? I que siguem nosaltres els únics que ho diguen així. Les persones que aboguen tant per el dret de la dona i que defenen a la dona i l'abogat per a la dona i tal, a l'hora de defendre aquestes qüestions, prefereixen defendre que utilitzen una cultura de sometiment a la dona en la nostra societat occidental evolucionar i no diguen res d'això. Mire, a mi me podrà agradar més o menys que li fiquen 5 boles a un bou. No sóc una persona especialment taurina. No sóc especialment, però respecte tots aquells que ho viuen, ho senten i d'alguna manera pues, disfruten. No sóc taurí perquè no disfrute en algunes situacions
del bou, però m'agrada que la gent que sí que ho disfruta, ho disfrute. I no per això me tinc que ficar en la porta de la plaça de bous a dir-li a la gent que són uns assassins i tota aquesta història, no? Perquè cada un pues, té una manera. Ara, me xoca molt que persones que aboguen tant per el dret de la dona i que integren dins dels seus partits tantes associacions feministes vegin passejar-se tots els dies per el carrer a 50, 60 dones que van tapades com si foren mòmies, que estaran patint i damunt estan obligades a fer-ho i si no van a palos, i que d'això no diguen res ningú. Pues per a mi és xocant. Per lo demés, felicitar als veïns de Silla de les festes patronals, el dia del Crist. Com bé saben, i és públic i notori, estem a favor de que se celebren els dies de bous que hem conegut des de ben xicotets, que se celebren des del dia 8 fins al dia 15. Manifeste que la setmana de bous no és només una setmana de bous, és una mena de promoció econòmica constant per al nostre municipi, no només a nivell de bars, perquè el que té un funcionament en el bar és perquè compra productes i es compren en el poble, supermercats, tendes, mercat municipal, etc. N'hi ha molt més en esta setmana que vaques i bous, n'hi ha germanor, n'hi ha recuperació de la il·lusió, n'hi ha moltíssimes coses que crec que se deixen de valorar, quan diguem de retallar. Com bé sabem, la partida de promoció econòmica en el nostre pressupost que estava en 3.000 euros. Por ahí, ¿no? La partida de promoción económica estaba en 3.000 euros. Pues 3.000 euros todos sabemos de antemano que es insuficiente. Y yo veo en este gasto, en estas fiestas, que parte de esa inversión se destina a promoción económica. Y como veo, y es notorio que la economía de nuestro pueblo en esa semana se activa considerablemente, pues vemos una inversión a tres bandas y creemos que es positiva y beneficiosa. Por lo tanto, que disfruten los vecinos de Silla de las fiestas, que disfruten del Día del Cristo y buen verano. Vale, muchas gracias. Sí, señor Iván. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en primer lloc, felicitar a l'alcalde perquè ha per fi aconseguit canviar l'ambulància de lloc, que ha millorat molt la visibilitat i, per tant, la seguretat. I si ha canviat, els veïns l'han percebit i l'han agraït. Justament en el pas de Sebreixer, devia haver algun piló en alguna època perquè queda una espècie de ferro que és de la cera, és molt xicotet, però és el típic ferro que la gent major no veu i entropessa i es fa mal. Entonces, passar, cerrar-lo i deixar-hi ser pas ja en condicions. I per acabar, també desitjar des del grup municipal bones festes a tots els veïns i veïnes de Silla, que les passen en concòrdia, en harmonia, i el que li agrada és bo que vagi és bo, i el que no, pues, que se'n vagi a altres activitats, que també és bo. Correcte. Bé, com el tema de l'ambulatori, pues, dels professionals de l'ambulatori, pues, tindrem en compte i parlarem amb la policia local a veure de quina manera podem fer. El tema dels arbres de l'Avinguda Alacant, jo que... Sí, senyor Andoni. El tema d'al·lusions a... Vale, pues ara un moment. Vale. Després el tema de l'avinguda de Alacant de Sabres, jo crec que més que ficar a Sabres quan se puga, és més jo penso que n'hi ha que fer una remodelació de lo que és i se centre de vostè me parla de l'avinguda d'Alacant. Del primer carrer, ahí es, perquè si bé ha vist la cera està un poc alçada i jo crec que n'hi ha que canviar el concepte d'això, més que canviar els arbres, entonces esperem que poder, sí? No, però com els veïns sí que se queixen de que els altres dos carrers sí que els tocaren de dalt a baix, a ells no l'arriba i damunt dels arbres que teníem, tampoc, clar, diu, algun dia es tocarà, però quan? Home, jo espero preparar algun projecte per sol·licitar per a pròximes inversions alguna xicoteta actuació allí que pugui deixar aquesta zona decent, perquè avui en dia pues, està indecent.
pel que fa al tema de Adif, comentar-li que no ho recordava, però el secretari m'ha refrescat la memòria, si bé se'n recorda que tancarem un expedient per la caducitat, obrirem el següent i ara estem en el procés de multes coercitives. En la primera multa coercitiva que li han ficat a DIF, ja ens han comentat que anaven a anar al juzgat a reclamar, perquè ells, he tingut diverses conversacions amb ells i ells són reacis a reparar la caseta. Pensen per a d'ells tenen milions, tenen milers de casetes aixina en qualsevol municipi de nacional, i doncs per a d'ells és una caseta més, per a nosaltres té un valor tècnic que per a d'ells és una més. Doncs no, ells, sempre que s'han reunit amb ells, han pensat en la demolició d'aquesta caseta. Nosaltres ens han dit que no, que tenien que ajustar-se perquè és una caseta protegida, i ells estan en aquesta tessitura i no, d'ahir no se n'eixen. Entonces, a aquesta primera multa coercitiva ja van anar al xuc. En aquest tema van anar al xuc, li puc anticipar, que és l'última conversa que vas tindre en ell. Pel que fa a la roba, pues prendre nota. El tema de les pòlisses, a lo millor hi ha hagut una confusió, perquè sí que durant els anys han anat canviant la metodologia de treball. En el tema dels imports de les indemnitzacions, pues, i després en el tema de la indemnització per el tema de l'assistència sanitària, antigament n'hi havia un tope d'assistència sanitària. Què passa? Que a lo millor si són actuacions, pues, algun cop que va a l'hospital i a lo millor és un dia en l'hospital de repòs o el que siga, pues, això ho cobrís. Però què passava? Que això no saps mai l'alcanç de la... de la gravetat de la corna o del cop, el que sigui. Entonces, pues estaven encontrant casos que el valor de l'assistència sanitària pues era insuficient per al cost sanitari del ferit. Entonces, les companyies d'assegurances pues han tret aquest sistema il·limitat que pues, per la competència d'uns i altres pues, els preus han anat variant. En un principi eren molt més cars de lo que són ara. Mira, això, i la diferència d'assegurances que a poc a poc pues, han anat reduint-se. En el que és el segur, l'assegurança no va per actes, va per comença el dia 8 a les 12 de la nit, me pareix que és, o a les 2 de la vespre i acaba el dia 16 quan s'acaben les festes, sí. Sí, però, no, però això dia que estem en el mínim i la diferència. És per una qüestió, no el mateix un acte un dia i tindre una responsabilitat de 300.000 euros que tindre aquesta responsabilitat de 300.000 euros per a 8 dies. Con la qual cosa vol dir que en qualsevol moment, en 2 dies, hem passat. És a dir, un dia 300.000 euros va bé, però 8 dies la mateixa quantitat és xicoteta. Però, independentment d'això, el que nosaltres li preguntem és que els morts i els invàlids que siguin tots iguals. Sí, però això li anava a comentar, que com hi havia moltes propostes de la mateixa companyia asseguradora mesclant coses, a lo millor a l'hora de triar ha hagut algun fallo que, o sea, no és que hagin volgut que siga de primer o de segon, sinó que a lo millor simplement no s'han donat compte i han triat una cosa d'ací i una cosa d'allà que no corresponia, perquè crec que no, o sea, ficant les dues en el mateix preu no se n'anirà molt el que és la diferència de la assegurança, que són coses mínimes. I pel que fa al tema dels espectacles, l'Ajuntament és el que sol·licita, l'Ajuntament és l'organitzador perquè és el que ho sol·licita davant la conselleria. Doncs sí que n'hi ha, el principal és el que organitza, i sí, perquè han hagut casos anys anteriors que estem seguint la mateixa metodologia de treball d'anys anteriors, que quan ha hagut algun problema, si no li ha tocat a l'Ajuntament fent aquest dia ser l'organitzador, aquesta penya taurina sí que ha tingut un principi d'anar al jugador per coneixement de causa. O sigui, saps el que vull dir-li? Això li diria que a nosaltres pareixia
Hombre, farem mal que es pague un acte privat, això vaig per davant. Però ja que es paga, es pareix mal que la pòlissa siga xicoteta. Perquè si al final anem a pagar-lo nosaltres, val mal la pena que jo de 4.000 euros de pòlissa paguem 6.000, a pesar que a aquesta regió no l'agrada, però sí. Però pensant en la pòlissa, és millor pagar 6.000 i que la responsabilitat civil siga de 1.000.000. Perquè és que si tenim dues reclamacions, anem a pagar el que no està escrit. Era la idea. Val. Después el tema de les falles, comentarle, señor Andrés, que ya no solo les falles, quan se vol l'associació de Silla, és un problema d'oportunitats i de la zona. N'hi ha zones que l'Ajuntament ha pogut ajudar les associacions en el tema de locals, perquè on ha hagut una associació que per aquesta zona pues, n'hi havia un local de l'IPSA o un local de l'Ajuntament que no li s'anava a donar utilitat i per això se li ha pogut ajudar aquesta associació. El que sí que li puc dir que no faré mai és col·laborar i més en aquests temps passant fam gent, no ajudant a la gent a menjar i sí ajudant a la gent a pagar l'alquiler d'un local. Per tant, l'Ajuntament, per la meva part, no col·labora mai donant un euro per a el lloguer d'un local. No estan fent-ho ningú. L'Ajuntament no dona un euro a ninguna associació. Això no és donar euros. Una cosa és ahorrar-se a una associació algo, però donar diners l'Ajuntament no dona a ningú. No li costa ni un dur a l'Ajuntament i l'associació. N'hi ha dues maneres de donar diners, que són directa i indirectament. No. Directament és, jo te dono diners en la mà, te fico diners en la mà, tu l'obris, s'agarres i te guardes en la butxaca. Altra manera, indirectament, és activant instruments i mecanismes, en aquest cas el que tenim, que és la sessió de locals, que no estàs donant els diners directament, els dones indirectament perquè tu no te'ls gastes, per tant, també els acabes agarrant i els fiques una butxaca. Això és ahorrar-li diners a una associació, no donar diners. Això és ahorrar, sí. Ja ha acabat, senyor Andrés? Que no anem a seguir en aquest debat així. Ara mateixa, jo pense que ni he dit que se li doni diners a ninguna associació, no ho he dit en ningú moment, crec que ningú m'ha sentit dir-ho, he dit que se té que ajudar o a tots o a ningú. El que no podem és anar d'alguna manera ajudant a uns sí, a altres no, i que se senguin alguns discriminats. Els ajuntaments han ajudat a qui ha pogut. Igual en associacions, en gent, en empreses, en el que sigui. S'ajuda a qui se pot. És com dir-li tu sí i tu no, perquè a tu puc i a tu no puc. És que això, jo penso, i la meva proposta és la de que se sentem a raonar-ho. Això, vostè agarra un dia, convoca una reunió de presidents de falla, que vostè està parlant de falles, i li fa la seva proposta. Això li correspon presentar-ho a vostè, que és el president. Vostè és el que vol fer les propostes, jo no soc el que vol fer aquesta proposta. Vostè porta-los una proposta a aquestes comissions i parleu. Jo presentaré una proposta, no hi ha ningun problema. Jo presentaré una proposta per a la Junta Local Fallera i a partir d'ahí que remoguen consciències. Correcte, però si és que... Sí, senyor Antonio. Sí, era voler dir que com nosaltres no manipulem el llenguatge, senyor Andrés, nosaltres no l'hem dit a ningú assassí. Perquè vostè de sobte s'omple la boca, solta paraules que després queden en l'aire perquè queden mal. Nosaltres parlem de maltractament animal i pensem que envolar un bou en 5 boles és posar-li el foc directament, 5 boles de foc en el cap, és una animalada. Animalada, no assassí, animalada. I això és maltractament. I que nosaltres ens preocupem o no per les dones tapades, no ens preocupem perquè ja es preocupa vostè. Nosaltres ens preocupem dels bous, que vostè no es preocupa. De les dones tapades ja es preocupa vostè, ja n'hi ha prou. Només per dir-li que jo no... No, això no entrem en debat. Vostè li ha... No, però així la podien passar-se hasta després demà. Bé, després,
Bueno, el tema del ferro, pues ho passarem a la briga per a que vagin a llevar-lo l'antes possible. I, bueno, el tema de vos, pues comentar-los que del pressupost municipal en guany tenim 50.000 euros per a festes. D'aixòs 50.000 euros, la regidora de festes pues ha aconseguit, a banda, subvencions extraordinàries per a col·laborar. Comentar-los que del pressupost municipal per a... tenim festes perquè la gent se parla molt de bous, però les festes es comencen el dissabte en el pregó. N'hi ha infinitat d'actes per a tots els públics, des del dia 19, i fins inclús antes ja han anat fent-se algunes cosetes, des del dia 19 fins al dia 7 n'hi ha activitats per a la gent que no li agraden la festa taurina, i a partir del dia 8, pues, el que li agrada la festa taurina, pues, també té activitats. Es veu senzilla, en guany de les arques municipals, del pressupost municipal, destinarem 7.000 euros a les festes. De la resta és en part subvencionat per la conselleria i en part en col·laboració de les penyes taurines. Ahí de 7.000 euros. Els diners que venen a l'Ajuntament per a festes és específic per a vaques, vol dir vostè? I la partida que ve de Diputació posa 20.000 euros vaques? O 20.000 euros festes? Per a les festes ens envien 5.000 euros, però si... Si anem a pelear unes festes i li explique problemes a les entitats que volen col·laborar amb nosaltres i volen col·laborar per a fer un tipus d'activitats, jo li dic que enguany del pressupost municipal anem a gastar-se 16.000 euros en traques i 7.000 euros en bous del pressupost municipal. Vol dir vostè que els bous costen 6.000 euros? O 30.000? Per a l'Ajuntament. Per a les arques municipals, en factures tindrem al final 6.000 euros o 30.000? En factures per a l'Ajuntament tindrem 7.000 euros. 27.000 euros, que 20.000 es pagarà la Diputació i 7.000 es pagarà l'Ajuntament. 20.000 euros que envia la Diputació posa vaques o posa festes populars? Posa festes perquè van destinades per a... Per a festes? No, vostè després no dedicarà el que vulgui, però fes un festes? No, perquè si no haguera a pelear unes subvencions no me les haguem donat. Bueno, és igual. No, és així. Són 30.000 euros d'este poble. El tema és que quan no me vaig apunxant, perquè quan governava el Partit Socialista se gastava 50.000. Per a fer el mateix que el Partit Popular gestionant-ho com toca, costaran 27 i damunt dels 27 el poble sols pagarà 7.000 euros. No pot parlar, no pot parlar, perquè vostè ja no li toca... No, és que és aixina, és aixina. Doncs, mire, li puc dir que en un govern governat pel Partit Socialista, on no munten plaça de bous, a dia d'avui estan fent bous, jo li ho estic explicant. Després intervé que no hi ha ningú problema. En un govern socialista, a escassos 3 o 4 quilòmetres d'ací, sense muntar plaça de bous, que vostè promulga el no muntar plaça, 35.000 euros li costen els bous en el pressupost municipal del 2014. En Silla, muntant plaça de bous, per a que 2.000 persones entren gratis a la plaça, a migdia i de vesprà, gratis, 2.000 persones, que no se'n poden anar de vacacions, perquè se tenen que quedar en Silla per circumstàncies. 27.000. En un poble on no se munta plaça, 35.000. I en altres pobles on munten plaça i a l'Ajuntament no li costa diners és perquè els veïns no entren gratis. El que vol entrar té que pagar. I desgraciadament, avui en dia la gent que potser les festes tradicionals de tota la vida no poden entrar gratuït pagant perquè tenen escassos recursos. Si vostè vol llevar els bous en Silla, el dia... I clar que sí, el dia que deixa d'anar la gent i l'Ajuntament, qui governa, considera un gasto innecessari, vulgui llevar-lo, se llevarà. Perquè no hi ha cap problema, perquè això és així. L'Ajuntament, qui governa, afortunadament per a les associacions, les falles, les penyes taurines, els amics de la poesia, els jubilats, estem així, les associacions... continuen i els polítics passem i se n'anem. I n'hi ha associació que té 100 anys i els polítics no durem 100 anys, durem el que vol la gent. Per tant, vostè faci les seues propostes i la gent
Sí, ara, claro, vostè pues, faci les seues propostes però no enganya la gent. El que sí que li demane és que no dividisca el poble. Assistem per sumar i per unir. I no crear... Assistem per sumar i per unir. Sí, sí, no, jo l'ho dic, perquè ja m'ha vist una perleta en el meu nom. I li puc dir... Senyor alcalde, com ha vist, jo no he fet ninguna intervenció perquè crec que ja estava... Senyor alcalde, no era el meu espírit fer ninguna intervenció, encara que s'ha al·ludit diverses vegades, però clar, de la forma tan directa que ja ha al·ludit a mi a la meva persona, doncs tinc que fer una xicoteta intervenció. Primera, que el grup socialista, quan se parla del passat, a mi m'és exactament igual, a nosaltres m'està igual, perquè nosaltres som el present i som el futur, d'acord? El passat varen ser nosaltres prou per a fer el que tinguem que fer en ell, i entonces, pues, a mi quan parlen del passat és com si estiguem parlant de la prehistòria. Entonces nosaltres tenim altra forma de veure les coses. Mire, vostè m'estava parlant d'un poble, jo li puc parlar de molts pobles més, però per que no anem a entrar així en debat, no? Perquè hi ha pobles que normalment en la comarca de l'Horta Sud jo he estat parlant amb tots els alcaldes que tenim i en els portaveus i la veritat és que, exceptuant Picassent, tots els demés, inclús pobles més grans que nosaltres, doncs o bé se'ho paguen les penyes o bé se'ho paga l'Ajuntament, però una part molt, molt mínima. Agraïsc a vostè que en un fallo que ha tingut, perquè volia fer un xoc d'un artifici comptable, estava parlant de 7.000, però queda gravat quan diu «mos costen 27.000 euros els bous». És de veres, i ho sabem, el que passa és que vostè pot amagar-ho dient no, és que venen 20.000 de Diputació, no, com ve dir el senyor Antonio Navarro, venen 20.000 de Diputació per festes, i l'alcalde agarrarà aquests diners i es ficarà en el muntó on vulgui. Vostè es vol ficar en els bous, doncs es fiquen els bous, d'acord? Però els bous costen en si ja 27.000 euros, i està desglossat i tot el món ho sap. Mira, el grup socialista, clar que vol bous, per supost que vol bous, i li agraïs que em doni la paraula perquè queda ja d'una vegada clar del tot. Nosaltres volem bous, volem 4, 8, 10, 12 dies, és que obliguen les penyes, però que les paguen les penyes, clar que sí. També som, nosaltres creguem també en la tradició i entenem que no se poden llevar els bous d'un dia per altre, no es poden llevar, perquè tenim una tradició arraigada, una tradició taurina en silla. Per tant, nosaltres el que començaríem, i ho han dit en molts llocs, seria per llevar 4 dies de bous i, si vol la penya, ficar 4 dies més que ne fique, i si vol ficar-ne 5, que ne fique, d'acord? Podien llevar la plaça de bous que val 11.000 euros, i en aquests 11.000 euros donar-los a altres associacions o bé a associacions de carrers i poder fer coses, i poder fer altres xocs també infantils, fer un munt de coses. Jo ho sé, que en si ja se fan coses, però també sabrà, i vostè de primera mà, que si ja està molt pobra en festes, però molt pobra, doncs lleven diners realment d'on n'hi ha, que són 27.000, i gasten-los en altra cosa. El Partit Socialista no vol llevar els bous, no es vol llevar. I és més, si nosaltres governàrem, tenim molt clar el que faríem. En 4 anys intentaríem parlar en les penyes perquè elles fossin autònomes. I és més, en tots els pobles on fan les penyes bous, estan molt contentes, elles s'administren, són totalment autònomes i no passa absolutament res. El que passa és que sí, tenim una tradició i aquesta tradició està arraigada i l'Ajuntament paga vi i olives. I això doncs té que acabar. Mire, si vostè entrarà a governar, vostè seguiria fent les vaques a migdia gratis per la gent, de vesprà gratis, i per la nit li cediria les penyes perquè col·laboraren en l'Ajuntament perquè li costaren menys diners, i seguiria fent tot igual. Li ho dic ja des d'ací, o sigui que li ho dic ja des d'ací. És més, a lo millor les penyes no voldrien fer nits i li tocaria a l'Ajuntament fer matí, vesprà i nit tot de baix. I encara li costaria més diners. Si no, tindria que llevar-ho. Li ho puc assegurar, perquè ja li dic, n'hi ha maneres de gestionar. N'hi ha maneres de gestionar. Els mateixos bous en Picassent i en Silla, així facturen 27.000 euros en plaça i allí 35 sense plaça. O sigui, que imagina la bona gestió que fem així en el poble. Sí que dir-li que a mi m'agradaria veure el llibre de festes d'altres pobles. I agarre, perquè jo he tingut la sort de veure. I si ja, gastant-se 50.000 euros en festes, no li té res que envejar a qualsevol poble que se'n gasta 12.000. Perquè l'únic que li tenen que envejar és que ve un artista que val 50.000 euros la seva actuació. És l'únic que li tenen que envejar. Perquè des del dia 24
des del dia 25 de juliol fins al dia 7 n'hi ha infinitat d'actuacions i tot el mes de juliol que portem festes infantils en Espargues. Entonces, agarra aquests llibres de festes de altres poblacions, s'agarra el d'este i veurà com no li tenim res que envejar a ningú en 50.000 euros. Quan vostès i quan tots els governs anteriors se gastaven de 150.000 en amunt. 150.000 en amunt. Aixina fent-ho festes, però en la gorra. Aixina fiquen vi, olives i el que faci falta. És aixina. Entonces, no podem criticar que este equip de govern no retalla en festes i no retalla en bous, perquè retallem en tot. Que han tingut la gràcia de gestionar en empreses i en assegurances i en tot per a reduir les despeses, doncs jo preferisc, com bé diu el senyor Andrés, que el poble tinga activitat econòmica, perquè aquests dies, després de les varietats de la plaça, quan més dies, més gent deixa al carrer i més consumís i més compren en tots els llocs i més se queda la gent en el poble i se deixen els diners en el poble, que no agarrar i fer menys dies, perquè fer menys dies no significa que t'ahorres més diners. Fer menys dies, les empreses, vostè que té una empresa sap que no és el mateix comprar 100 mòbils que comprar-ne 10. Els preus no són igual. Llavors, fer menys dies no significa que l'Ajuntament s'ahorri més diners. El que passa és que han pogut negociar preus i ja li dic, jo penso que no es tracta que a uns se s'agraden els bous o no, es tracta que són unes festes que manegen molts diners per als comerços de Silla i per a les associacions i penso que els pocs diners que li repercutís a l'Ajuntament a les empreses i a les entitats li repercutís molt i per això jo no tinc ni... Si jo quan acaben els bous me'n vaig, jo si estic desitjant que acaben les festes per almenys tindre algun dia per descansar. O sigui, quan antes acabes, antes descansaré. Antes li podré passar la firma a Alfonso i descansar uns dies. Per això li dic que l'interès, ningú. Bé, per últim, tornar-li la paraula a la regidora de festes. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, jo iba a contestar un poco a todas las barbaridades que se han dicho en el tema de los gastos de fiestas, pero ya el señor alcalde ha explicado bien al detalle lo que nos gastamos y el programa tan amplio de fiestas que tenemos y que culminan en la Semana Taurina, por supuesto que sí, porque si ya es taurina, pero que antes tienen todos los silleros y silleras una barbaridad de actividades y de espectáculos para que puedan disfrutar. Y sin más, me dirijo a todos ustedes para que desde este sábado a las 8:30 en el Teatro de la Plaza, que será el prego, puedan empezar a disfrutar de nuestras fiestas grandes en honor a nuestro Santísimo Cristo de Silla y se olviden por unos días de todo, como solemos hacer los silleros y silleras, que es juntarnos con las familias a comer y salir con nuestros amigos y llenar nuestras calles de alegría y felicidad. Y disfrútenlas de verdad porque las hemos preparado con muchísimo trabajo, muchísimo esfuerzo, muy humildemente en el sentido de gasto porque no tenemos, pero seguro que les va a gustar, por favor, salgan. Y nada, felices fiestas y buen verano a todos. Muchas gracias, buenas festas y buena noche.